jugando también con el EVA, después no te metes ahí. Lo otro seguro que lo sabes más que yo.
Benvinguts a la gran final, categoria cadet masculí preferent de Catalunya, Joventut Badalona Barça, Barça Joventut Badalona, tot un clàssic del bàsquet català. Des del pavelló esportiu al Juncar, estem a Tremp, viurem aquesta gran final de la categoria cadet. Us saluda Nil Alemany, m'acompanya Miqui Castillo, ajudant, entrenador ajudant de la selecció catalana cadet masculina. Molt bon dia, Miqui. Hola, molt bon dia, què tal? Aquesta gran final Barça-Penya, que era la que tothom esperava, de fet és la mateixa final dels últims 13 anys en aquesta categoria, sempre Barça i Penya, dues canteres referents del nostre bàsquet català. Sí, la veritat, són els dos favorits, són els dos que han dominat la lliga regular i l'últim grup, s'han plantat a la final i sí que és veritat que els últims anys, doncs, una mica el monopoli, no?, de la final Barça-Penya. I avui tornarem a veure un altre espectacle amb els dos mateixos equips. Dels últims 10 anys, això sí, 7 per al Barça i 3 per la Penya, és a dir, domini blaugrana en aquests darrers anys. De fet, l'any passat ja va guanyar el Barça, que defensa el títol, i aquesta temporada també ha sigut lleugerament millor, perquè en els duels directes n'ha guanyat 3 de 4, va guanyar el 5 d'octubre 68-71, també el 16 de novembre 86-64, El 1 de febrer va perdre, aquí està la victòria de la Penya, 68-57, i el més recent és el 8 de març, Barça 76, Joventut 73. De fet, el Barça va acabar primer a la primera fase, invicta 14-0, i segon 12-2 en aquesta segona fase. Li donem aquest paper lleugerament favorit al Barça?
La veritat que sí que s'han portat tres victòries i una per la penya. Els partits, a excepció del 16 de novembre, han estat força igualats, amb alternatives i opcions pels dos equips. I a priori, per lo que marca tota la temporada, sí que podria ser lleugerament favorit el Barça, tot i que ja veurem, perquè al final és un partit i pot passar qualsevol cosa, els dos equips estan bastant igualats. La penya que va quedar segona en aquesta primera fase amb un balanç de 11-3 i 12-2, mateix balanç però millor average, amb el Barça el col·loca com a primer d'aquesta segona fase i li ha donat també a l'encreuament contra el quart. De fet, tots dos equips van jugar ahir les semifinals. El Joventut, que va guanyar 159 amb molta contundència, van destacar Karim López amb 16 punts, Ian Plateu amb 14, Diego Nibla amb 12 i Keke Mboja amb 11. No sé si t'esperaves en unes semifinals de Campionats de Catalunya tanta diferència. Joventut 100, Hospitalet 59. La veritat és que la penya va estar molt bé amb anotació, en defensa, i va ser molt superior. La veritat és que no m'esperava, perquè al final, en les semifinals, t'esperes que el favorit pugui guanyar el partit, però no, tot més igualat, no? Amb 60 punts a l'equip contrari gairebé i 100 de la penya. El Barça que va superar 86-70 al Cornellà, jugadors destacats blaugranes, Miquel González amb 15, Alan García 16 punts, Pol Penya 14 i Joan Omoharuna amb 12. De fet, us hem d'explicar que ja hem viscut també el partit pel tercer i quart lloc i que el Cornellà ha guanyat 85-74 a Hospitalet fa uns minuts i per tant també té el bitllet per aquests campionats d'Espanya que és tan important, que es disputaran a San Fernando, a Càdiz, del 14 al 20 de maig. Cornellà, Barça i Penya seran els representants del bàsquet català. No sé què t'ha semblat també aquest partit pel tercer i quart lloc, que ha estat molt igualat fins al final, eh? Ha estat molt igualat, la veritat és que en el tercer quart ha definit una mica el parcial del tercer quart, ha definit una mica l'avantatge per Cornellà, s'ha tornat a ficar el partit Hospitalet. Però la segona part, Pol Rodríguez ha estat molt bé i ha decantat la balança cap a la part del Cornellà, que fica el seu equip cadet a Campionat d'Espanya, així com l'Hospi l'havia ficat a júnior, no? Sí, correcte. Doncs un per barba. Es preparen els jugadors. De fet, el partit està a punt de començar. Hem de destacar que el Barça té tres baixes sensibles de tres jugadors que estan disputant Campionats d'Espanya amb el júnior aquest cap de setmana. I no estan aquí presents, tres jugadors importants, i la penya sí que ve absolutament tots, jugadors que també estan amb dinàmica júnior, com per exemple Karim López, que el veiem aquí, o Ian Plateu, que van ser jugadors importants fa 15 dies a la final júnior, doncs els tenim aquí presents. Sí, la veritat és que Raúl Villar, Enric San Martín i Valde estan amb el júnior, són tres jugadors molt importants amb el Barça, però bueno, veurem, perquè al final està molt ben enquadrat el Barça i crec que tot i així podran disputar el partit i tenir opcions de guanyar-lo també. Doncs tot a punt, els àrbitres encarregats d'impartir justícia, pilota a l'aire, seran Daniel Iglesias i Joan Pla. La primera possessió és per la penya, que ha sortit amb Elillà en Rebenets, que és qui porta la pilota, Karim López, el mexicà, jugador molt destacable, com deia, ja a la final júnior, tot i que ara cometi passes. També l'acompanyen amb el 16 i en Platiu, amb el 7 Terence Kekenbosch, i completa el 5 inicial de la penya amb el dorsal número 6 Saba Merebashvili. Per part del Barça, amb el 5 Pol Penya, el 8 Lluc Plovinet, el 10 de Martín Peláez, l'11 de Miquel González i el 24 de Joan Omoharuna. Són els 10 protagonistes que tenim ara mateix sobre el parquet i la primera cistella arriba, aro passat de Lluc Plovinet, 0-2. Doncs sí, la veritat, ha pressionat la penya tota pista, en individual, però la primera cistella del Lluc, que pot fer moltes coses, tant a prop de cistella com lluny de cistella, i la primera al Barça. Ara ataca la penya, és Eric del Castillo, amb el 4, ha tret la falta personal, tot i que no s'han tits lliures, la posició encara serà verd i negre. Haurà de servir de fons i va Elillà. Acaba rebent Kekenbosch, Terence amb Karim. Karim Terence al mama. Amenaça l'aro, el mexicà, defensat per Joan. S'aixeca de 3. El ferro rebota, lluita a la penya. És ofensiu, segona possessió en aquest atac per l'equip verd i negre. Atacant Endillà, la continuació d'Ian l'ha de treure a l'altra banda, torna a llançar de 3, Karim, altre cop curt, el rebot pel Barça, acaba el córrer, és Pol Penya,
Encara Penya torna sobre les seves passes. Lluc Plovinet de 3, passadíssim també de força. I ara el contraatac de la Penya aturat en falta personal de Joan Omo Aruna. La veritat és que l'Eric del Castillo, ara que li han fet la falta, és molt vertical, ha vista oberta amb l'esquerra molt ràpid, l'han hagut de parar a mitja pista perquè és un jugador quan agafa velocitat amb l'esquerra és difícil de parar. Torna a atacar la Penya, 0-2, de moment domina el Barça. Karim col·locava la passada interior molt complicada, reaccionava bé en defensa. Martín Peláez i recupera la pilota pel Barça. S'estan trobant dos companys de la selecció catalana, el Martín i l'Ian, que es van trobar a Campionat d'Espanya a Huelva, que van competir junts i avui es troben defensant-se una a l'altra. Es coneixen bé. Dorsal número 16, verd i negre, número 10, blaugrana. Ataca el Barça, Pol Penya, mà dreta. Encara Penya, el revers és boníssim, el tap també, la reacció defensiva d'Elia Rebets. Ataca Joventut, la col·loca ben amunt, volia esmaixar Karim a la primera, no, a la segona tampoc, a la tercera. I en Plateu anota els primers punts per Joventut Badalona, 2-2, partit empatat. La rapidíssim ja, Lluc Clovinet cap a l'altra banda, ho atura. En falta personal, Terence Kekenbosch. La veritat és que estan enquadrats, el Joan està defensant el Karim, sí. I pot defensar un jugador gran i de fet ho està fent bé. De moment l'està aguantant perquè les tres o quatre primeres opcions l'ha pogut anotar. Ataca Lluc Plovinet, s'aixeca, ha fet molt bé superant el propi Terence en defensa, que és qui puja ara la pilota. Juga Joventut del Castillo, Eric, el mama amb Karim, sona el xiulet, la falta li cobra a Miquel González. De moment, referència absoluta a Karim, totes les pilotes l'estan buscant a ell, aquests primers atacs verd i negre. Sí, en atac l'estan buscant bastant, és un jugador amb confiança, ve de fer una final espectacular amb el júnior contra el Barça també, amb molta confiança, jugar bé a prop de cistella i acaba de mostrar. Aquí el veiem, els primers punts del mexicà Karim López, apuntin el seu nom, jugador de futur, sens dubte, per part de la Penya. Lluc Plovinet volia col·locar la passada, ha reaccionat bé en defensa i en Platiu, ha d'aguantar ara a Martín, se torna a aixecar Lluc i torna a anotar, de moment protagonista de l'atac blaugrana en aquests primers instants. Doncs sí, el Lluc porta els 6 punts del Barça, un jugador molt intel·ligent que amb la pilota a les mans sempre fa cosa i sense la pilota també, i ho acaba de mostrar ara. Ara recupera també, pot córrer el Barça, és un 4 contra 2 per Joan, s'aixeca amb l'esquerra, no és bo, el rebot ofensiu de Martín Peláez, anota contra el taulell, punts senzills, fins al 4-8, vol córrer la Penya, és Karim López, la finta cap dins, doblada per Ian Platiu, torna a perdre Joventut, Pol Penya se la bota, el peu se li escapava, estava fent ja la cistella abans d'hora, 4-8 domina el Barça. Pol Penya, que és un jugador rapidíssim, molt intel·ligent, que apreta molt la pilota en defensa del contra 1 és molt bo, i en pilota a pista oberta també és un jugador molt ràpid, ara ha volgut fer abans finalitzar-la, abans de controlar-la, i s'ha escapat la pilota. Diego Niebla, que va entrar al terreny de joc, ha descansat Terence Kekenbosch. Encara Elillac rep la falta del propi Pol Penya, que no l'acaba d'entendre, però la posició serà verd i negre, 4-8 d'augment. Ha començat el partit molt animat i favorable pels interessos blaugranes. Superat ja els primers 3 minuts. Ataca del Castillo. Eric del Castillo, mà dreta, se li escapava la pilota, la deixa sortir erròniament. Ara Martín Peláez, perquè la posició encara serà pel rival. Ara mateix estan en pista 7 de jugadors com està la selecció catalana a Huelva, que van quedar subcampions d'Espanya. O sigui, l'Eric Alian i els 5 titulars del Barça, i són 7 jugadors que es coneixen bastant i de moment han començat els dos equips amb molta energia i aniran millorant l'encert, imagino. Pilota pel Barça, amb tot volia entrar Miquel González, la mà defensiva ha sigut bona per part de la Penya, la posició encara serà blaugrana, de fons haurà de servir Pol Penya, encara abans un altre canvi a Joventut, descans per l'Eli Llach i entra a pista Helmut Petrovic, jugador de Letònia. Sí, la veritat és que el cognom sona a bàsquet, sí. Era plural, en Petrovic. Ho ha de portar la sang, però
La veritat és que és un nom que és agradable d'escoltar, perquè al final hem viscut a bàsquet jugadors amb aquest cognom que ens han fet gaudir de bons espectacles. Veurem si avui també ens el regala. Bona Helmuts Petrovic, s'apuntin també a l'agenda. Primeres substitucions per part del Barça, descans per Pol Penya. A pista també entra Alan García i Marc Puertas. I descans per té pel Joan Omo Aruna. Possessió blaugrana, de fons el propi Puertas. Ara sí, en joc, apreta. Molt en defensa Eric del Castillo. Ataca el Barça, Lluc. Pluinet, encara Lluc, volia doblar. La pilota és viva, l'acaba recollint Martín Peláez. S'aixeca, bona la defensa. Verd i negre, el rebot d'Eric del Castillo, que vol córrer, vol donar ritme al partit. La penya ha d'aturar-se i finalment jugant estàtic. Bona encara Eric del Castillo, mà esquerra, taulell i cap dins. Molta classe l'Eric, molta classe jugant amb pilota, ha llegit bé la situació, ha deixat per elevació del taulell i és una de les seves virtuts. Lluc Pluvinet amb les fintes, quin tros de cistella, entre tres jugadors ha tret, ha estirat el braç Lluc Pluvinet i acaba anotant. Demana canvi al Lluc, que està fos, perquè porta 8 punts i en defensa està buidant, acaba de demanar el canvi. Veurem si mou la banqueta, de moment està preparat ja Tyshawn Gibson a la banda i efectivament qui descansa merescudíssim Lluc Pluvinet, s'emporta els aplaudiments també de l'afició blaugrana. Sí, la veritat és que el Lluc torna a donar lesió de cadera, partit al màxim nivell, una final, suposo que l'hauran de dosificar també per veure com es va trobant físicament. De fet, veiem que pràcticament tots dos equips ja han canviat els 5 o 4 dels 5 jugadors que iniciaven. Important també, tenim molts jugadors endollats. Tenim a Petrovic pujant la pilota, apretat per Marc Puertas. Supera ara la línia de mig camp, la defensa activa de Puertas. Connecta amb Àlex Cruz. Cruz amb Terence, torna ja al terreny de joc. Terence amb Petrovic, molt pressionat. L'atac de la penya complicadíssim, esgota la possessió amb tot, entrava. Ara fins i tot amenaçava amb l'esmaixava. Diego Niebla, que ha tret la falta personal. Al límit de la possessió. Segona falta de Miquel González, que han estat molt bé en defensa individual 1-1 i en l'últim moment se li ha escapat i ha provocat la falta del Miqui, que se'n va a la banqueta amb dues faltes. Canvi obligat, a pista entra Noa Gironella. Els tirs lliures per Diego Niebla. Dos oportunitats des de la personal, el primer curt. Segueix per darrere la penya, 6-10. La posada de l'escena del Barça molt millor. Sí, la veritat, ara estan a pista, descans sortit d'inici, crec que només queden a pista el Karim i el Terence, sí. La resta tots són... I de fet el Terence ha fet el viatge de descansar i tornar. És a dir, tots els minuts només el Karim, és correcte. Juga el Barça, cap dins amb la mà dreta, a prop del 2-1, no a Gironella. Tenia l'opció rapidíssima al Barça, que està trobant, jo crec, moltes més facilitats en atac, no? El veig més còmode per generar, que no la penya, que tots els seus punts han arribat a més dificultat, més pressió, no? Sí, estan atacant ràpid, estan buscant lo contra lo ràpid, sent molt verticals a cistella, i de moment els està donant resultat. La penya està atacant una mica més organitzat, però els està costant més trobar espais d'1 contra 1 per fer cistelles fàcils. 2-2, sentit lliures per Noa Gironella. Xup, xup, cassoleta i cap dins, 7-12. Domina el Barça. És Petrovic qui puja la pilota. Encara Petrovic rebre una doble ajuda. Amenaça de 3, curta, llançament adoptat. Quan dubtes ja no surt del tot net de les mans. Diego Niebla volia doblar per Karim. La tocava el Barça en defensa. S'escapa per línia de fons, possessió verd i negre. Si està el Barça amb els dos bases petits, tant amb Pol Penya com amb Marc Puertas, la penya amb un base una mica més alt, però de moment en ritme està una mica més alt el Barça que la penya. La penja dalt, aquesta jugada de pissarreta, s'enfada la banqueta Álvaro Salinas perquè l'avisava que la farien i tot i així l'ha fet. Dos punts més per Karim, volen connectar a l'interior, no hi arriba ara Albert Mauri. S'escapava per línia de fons, aquesta pilota recupera joventut.
si aquesta jugada abans de la penya, encara que la sàpiga, si la fas amb el timing adequat i on l'ha agafat molt alta, l'ha agafat molt alta, és complicat de defensar-la. Aquí si tens potència física, pots ficar com tu vulguis. Petrovic. Encara Petrovic ha perdut el bot. Apareix en l'ajuda d'Àlex Cruz. Aquest per Niebla. Niebla amb Cruz. La continuació s'aixeca, fluixet, el rebot ofensiu de Karim tampoc. Torna a recuperar la pilota al Barça. Bona la feina defensiva ara de Noa Gironella. Dirigeix ja a Puertas. Puertas amb Tyshawn Gibson. Encara Gibson, bona l'assistència. Salta Karim, no hi ha falta. Bona la intimidació del Maxica, que recupera la pilota. I juga ja amb Petrovic. Karim López busca el mà a mà. Apareix per allà Terence, no li acaba donant. De fet, recupera el terra Gironella. Doncs li xiularan passes. Aquest esforç defensiu, però no ha tingut premi. Sí, ara mateix el Barça està a pista amb tres jugadors de primer any, amb el Puertas al Teixó, no. Dos jugadors de primer any, igual que la penya, que té l'Elija i el Diego Niebla. I de moment protagonistes, tot i ser de primer any, no tenen cap vergonya. Ataca Karim, juga cap a l'altra banda, precisament amb Niebla, cap fora. Repara Terence de 3, molt lluny el llançament, el rebot saltava Àlex Cruz, però la pilota serà per el Barça. El Terence és un jugador que té molt bona mà, que quan entri al partit començarà a enxufar, no té vergonya per tirar cap lloc i té confiança, i és un jugador que pot anotar des de fora fàcilment i s'aixeca molt fàcil. Mister Travessa molt lluny, ara sí, primers minuts de descans per Karim López, que n'ha jugat 7 de consecutius. I ara ja tots els jugadors han passat com a mínim una estoneta per la banqueta. Jugant al Barça, recupera Ian Platiu, com a mínim tocava la pilota en defensa i sí, l'acabarà recuperant perquè ha trepitjat Alan Garcia la línia de fons, doncs no. Diu que trepitjava abans el propi Ian. Sí, és que estan jugant aquesta situació de bloc directe amb la continuació, amb el rol bastant profund, però ha sortit bé l'ajuda de l'últim jugador i al final l'han pogut anotar el Barça. Ataca la penya. Vol córrer. Ha de parar jugant estàtic. Propi Ian busca el mà a mà. Linera. No pot rebre. Molt bona defensa ara, eh? Molt bé, amb el Puertas negant el mà a mà al Terence. El Terence, el Hemmuts, perdó. Li ha negat i suposo que és un pla de partit, potser de l'Àlvaro, per negar aquests mans a mans que de vegades et generen. I de moment l'està negant. Sí, la defensa del Barça, de moment imposant-se, torna Lluc Pluvinet, protagonista absolut dels primers instants de l'atac blaugrana. Veurem si segueix igual d'endollat i també haurà de començar a trobar solucions Marc Calderón, que veiem que el seu equip no està del tot còmode. El servei Martín Peláez ja està jugant Puertas amb Lluc. Encara Lluc, absorbeix bé l'ajuda, la pilota li arriba a Noa amb Puertas amb el bloc de Pelea, és al revers de Puertas, s'aixeca contra el taulell, passava per allà també la defensa d'Eric. Bona feina del Martín al rebot, eh? Està treballant amb el rebot i ara traient la falta personal també a Lluc, està... no està en bonus encara la penya. Ara serà tot just la quarta. Canvis constants, eh? Tots dos entrenadors movent la banqueta tota l'estona. Venen de jugar el partit ahir, la semi, suposo que s'han d'anar dosificant per estar amb molta energia al partit i no fer sobreesforços i evitar lesions i... Lluc Pluvinet, amb Martín Peláez, aquest és Gironella, s'aixecava de 3, el llançament al ferro, rebot per la penya, vol córrer. Joventut, Diego Niebla, rep, ataca, torna a doblar, guanya línia de fons, la falta clara, fins i tot demanava alguna cosa més des de la banqueta, la penya, sobre Eric del Castillo. La veritat és que és molt, molt vertical l'Eric, no li agrada poder tant tirar des de fora, però sí que quan agafa el primer bot és molt ràpid i amb un bot espanta sota cistella, han hagut de parar en falta, al final l'antiesportiva. Ho han parlat els dos àrbitres, Daniel Iglesias, Joan Pla, i han decidit doncs, que aquesta falta serà antiesportiva i dos llançaments de tir lliure per
Eric del Castillo. I fins i tot l'han avisat de flopping amb algun jugador blaugrana, diria. Bueno, ha sigut una acció de joc, però es pot ser antiesportiva. Sí, sí, al final els hàbitats han de dir que era antiesportiva. I a l'Eric la veritat és que això l'has de parar abans, perquè una vegada fa aquest primer vot és complicat de parar. Amb el Lluc són bons companys, sempre són dos xavals molt nobles, que juguen bé a bàsquet, però a part tenen un caràcter molt, molt noble, i ara es troben emparellats un amb l'altre, aviam què tal. Doncs no ha aprofitat cap dels dos tirs lliures. Eric del Castillo ha fallat els dos, per tant seguim amb el 9-12. Favorable al Barça, tot i així la possessió per la penya és Elillà. S'apropa precisament per aquí Diego Niebla. Niebla busca el mà a mà, no rep Elillà. Bona defensa del Barça altre cop, el llançament de 3, el ferro passat. No és un bon atac per la penya, torna a recuperar el Barça. Lluc Plovinet, el fica el turbo. Encara Lluc, ha de frenar, busca l'interior amb Martín. Martín es gira al revés, doncs ho ha fet tot solet. Martín Peláez torna a anotar, dos punts més pel Barça, la jugada individual del pivot blaugrana. La veritat és que l'scouting que hagi fet el Barça per tractar d'evitar aquests mans a mans, de moment els està donant bastant resultat, perquè la penya no està jugant una mica el que vol. Han de buscar l'altra situació, que ara sí que enxufa. El llançament de 3 d'Àlex Cruz, el primer triple per la penya. Necessari, estava molt necessitada de punts. Martín Peláez torna a guanyar amb comoditat el pal baix, però ara la intimidació d'ahir en Plateu ha sigut efectiva. Juga Niebla. Niebla buscant un company. Encara Niebla ha perdut el vot. Apareix per aquí Àlex Cruz. Cruz amb Elillac. Elillac amb Cruz. Torna a animar-se amb el triple. De dos, diu l'àrbitre, però els punts sumen igualment al marcador. Empata el partit amb 5 punts consecutius, Àlex Cruz. Sí, s'està aixecant amb confiança Àlex Cruz, ha mirat la cistella, i de moment dos cistelles seguides, 5 punts. Passadíssim, Puertas en la penetració, recupera pilota la penya, que tindrà possessió la última 21 segons per acabar el quart per davant, Miqui. Tal com ha anat, no m'esperava jo que la penya pogués acabar el quart per davant el marcador. La veritat que no, que el Barça ha començat bastant millor al principi, amb paciència, amb les dues cistelles, amb els dos tirs exteriors, s'han ficat al partit i ara tenen la possessió per acabar el primer quart per davant, que com bé dius, no ho semblava a priori, ja fa un minut. El guió de partit ha sigut molt més favorable pel Barça en tots els minuts, però a no obrir, tanca d'ulls, el bàsquet et dona moltes sorpreses. Surt de la pressió Elillà, que ataca l'anella, doncs quin tros de cistella, també pressionat per Puertas. S'ha desfet de la defensa contra el taulell, anota Elillà, l'última possessió serà blaugrana, queden 11, 10, 9, Lluc, Plovinet, mirant el rellotge, 7, 6, 5, encara Lluc, el canvi defensiu, segueix Lluc de 3, el ferro, el rebot, doncs també val la cistella, el rebot ofensiu de Joan Omoharuna, importantíssim per empatar el partit a 16, i de moment la final està complint amb les expectatives. La veritat és que està sent bonica, ara el Barça del rebot ofensiu està treballant molt bé, també han tingut dues o tres opcions. El rebot ofensiu ara el Joan Omoharuna i abans el Martín Peláez, i després del 7-0 de la penya s'acaba igualat al quart, però la veritat és que està sent atractiu el partit i amb ganes de més. 16-16, com dèiem, el Barça dominant els primers compassos, però ha reaccionat bé la penya, empatant el partit, i amb aquests canvis constants doncs estem veient molts jugadors protagonistes, que també ens agrada veure diferents participants, no? Diferents jugadors, doncs poder brillar. Teníem alguns ja d'apuntats, però molts han sigut els que han donat les seves credencials com a mínim per presentar-se. Podem repassar una mica els punts. Lluc en porta 6, aquests 6 primers del partit que comentàvem. Martín Pérez 4, en Joan 4 també amb aquesta última cistella, són els màxims anotadors blaugranes. I per part de la penya, doncs el 5 d'Àlex Cruz, pràcticament consecutius també, i 4 per Karim López, que no ha estat del tot encertat. No, ho ha buscat al principi, l'han buscat bastant amb estil exterior, no ha tingut encert al principi,
però el partit és llarg i el trobaran perquè és un dels jugadors, si no el jugador referencial de la penya. Ara veiem ja preparat també a Efe Odipri, jugador nigerià del Barça amb el dorsal 54, també ho veurem, molt i molt llarg. I per part de la penya diria que sí que torna amb els cinc mateixos que havien tancat el primer quart, amb Elillà, del Castillo, amb Karim, amb Àlex Cruz i també amb Diego Niebla. Per part del Barça, Gironella, com us deia, Efe Odipri, el Joan, Penya i Gibson. Són els 10 protagonistes que inicien aquest segon quart. Primera possessió pel Barça. Ataca Gibson. El llançament de mitja distància. Cistella preciosa del dorsal número 2 del Barça. Tyshawn Gibson torna a col·locar els blaugrana per davant. De fet, la penya no ha arribat mai a ficar-se per davant. Bueno, sí, aquests darrers segons, no? Ha estat 5 segons o 10 segons només dominant el marcador. Karim, cap fora, el llançament de 3, ara sí, ara sí, ara sí, el triple de la penya, el triple d'Elillac, torna a col·locar-se per davant l'equip verd i negre, a la línia de tir lliures viatjarà Joan Omuaruna. Estan apareixent els jugons, no?, per dir-ho d'alguna manera, sí. Cistella dalt, dalt això, no, amb el contra 1, jugant ben bot, i ara a la següent a Elijà, també ens hi tallant de fora, s'està posant maco el partit. El primer tir lliure no l'aprofita, tindrà un segon el Joan per tornar a empatar el partit. Amb els vots respira, s'aixeca i ara sí, empata 19. Possessió per la penya, partit preciós, estem a la final, categoria cadet masculí. Preferent de Catalunya, ataca la penya, és Elillà amb Karim, molt forçat altre cop, en el rebot, molt amunt, l'ha capturat, Efe Odipri, Efe amb Joan, la cistella passada, intentava taponar Diego Niebla, però els punts de Noa Gironella ja sumen el marcador, ataca la penya del Castillo, comet passes. El Barça, després de bàsquet, es col·loca en una situació defensiva que sembla un 9-3-1 i de moment els dos primers atacs de la penya els ha costat atacar-la i hi ha tres rèdits al Barça que aconsegueix que no insisteixi la penya. Triple canvi al Joventut. No li ha agradat a Marc Calderón a l'inici d'aquest segon quart, poc més d'un minut, i ja aquest triple canvi. Juga penya. El llançament de mitja distància, altre cop de Gibson, doncs calcat pràcticament a l'anterior i mateix resultat de Tyshawn Gibson. 4 punts ja per ell en aquest segon període. Juga Petrovic, la passada no és bona, torna a recuperar el Barça, que està molt, molt millor en defensa que el Joventut. Sí, està molt enxufat, ha sortit el segon quart amb molta energia. Sí, de fet, tens mort ara mateix de Calderón per aturar aquesta situació, no? Sí, suposo que el temps mort per una mica per tractar de buscar una solució a la defensa que li està plantejant el Barça i de posar la situació que vol que jugui el seu equip per tractar d'anotar amb una mica més de facilitat, que la veritat és que amb aquest minut típic que portem li està costant bastant. Sí, de fet està vivint d'aquestes ratxes d'encert la penya, perquè no ha estat en cap moment del partit, jo diria tampoc el primer quart còmode en atac. I el Barça doncs sí que potser ha trobat una miqueta més de fluïdesa, tot i que el marcador el veieu ben apretat, tot per decidir, i el partit sembla que estarà animat durant tots els 40 minuts, que ja ens agrada que aquestes finals no es trenquin mai, i sempre ens donguin aquesta emoció fins al final. Vidilla, no?, per gaudir el partit i poder estar tota l'estona gaudint de l'espectacle, perquè sí que és veritat que es trenca un partit, estàs com dient, hòstia, aviam si es tornen a ficar l'equip que va darrere per que sigui més emocional i perquè sigui més xulo el partit. Segur que els entrenadors i els aficionats d'un i altre equip no pensen el mateix, però des d'aquí ja ens agrada disfrutar també de marcadors igualats. Ja reclamen els àrbitres la presència d'un i altre equip a pista. La penya, tot i el temps mort, segueix amb els mateixos 5 jugadors, és a dir, amb Ian, amb Karim, amb Petrovic, Elillà i amb Niebla. Per part del Barça està Gibson, Penya,
Gironella, que va al servei, el Joan i Martín. Ataca el Barça, primera posició per Tyshawn Gibson, porta 4 punts consecutius, veurem si segueix encara en ratxa. Ataca Gibson, la deixa per Penya, Penya, la passada és boníssima, no finalitza per això Martín Peláez i reboteja Joventut. I en Plateu s'ha d'aturar el pivot, busca el Mama, ara sí que rep del Castillo, Petrovic. Encara... Torna a negar el Mama, eh? Sí, amb la defensa del Barça molt i molt asfixiant. La penetració no és gens bona, havia perdut el bot, havia de llançar, havia mirat la passada i a l'aire ja no tenia temps de rectificar. Amenaçava amb el llançament de 3 Gibson, tot i així torna a atacar en l'1 contra 1. Encara Gibson, ara boi, de mans, ràpid, Terence, acaba amb la pilota pel Joventut Badalona. Bona defensa de Terence Kekenbosch. Molt bé la defensa, ara ha tirat la pilota al terra, que podem aquesta situació hagués estat millor, que després de l'extrapàs hagués buscat el tir, perquè estava alliberat, ha intentat, té confiança en el seu bot i amb atacar sobre bot, i en aquest cas no li ha sortit bé. López, defensa del Terence. Kariman Petrovic a la banda, guanya espai ara Eric del Castillo, ha perdut altre cop la referència, apareix per allà Ian Plateu, Petrovic amenaçant de 3, triple de Helmuts, Petrovic torna a respondre la penya, que té armes i punts amb molts i molts jugadors, ara s'estampa contra un mur, Joan Omoharuna, tot i així la possessió en casa pel Barça. El Helmuts té molt bona mà, és un jugador que pot anotar en moltes situacions com acaba de notar ara, al igual que el Terence, al igual que el Karim. I tenen ara mateix la penya de jugadors que poden anotar molt bé des de fora. Moltes armes, moltes escopetes preparades. Ara vol contestar el Barça, també amb el triple, se'n va el ferro i la possessió seguirà sent blaugrana. No l'ha capturat Terence Kekenbosch. Si el Miqui també pot anotar de fora, ha llançat de moment l'encena exterior. Ara mateix la penya està una mica per sobre. I torna Miquel González. Doncs aixeca sense vergonya, mateix resultat, rebot. Ara per Joventut, sí, el captura a dues mans i ataca la penya. Helmuts fa volar el defensor. Xup, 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 xup. Triple de Helmuts Petrovic. Jugada preciosa. La finta per dir-li adeu a la defensa. Torna a notar des de la llarga distància. Són 6 punts consecutius. La jugada preciosa, la passada a l'extra. Adeu, adeu. I ara sí, s'aixeca amb tot el temps del món per anotar 3 punts més pel seu equip, 6 consecutius, porten la firma del jugador letó. Si han tret bé la situació de transició, amb la pilota 45 per l'Eric, l'ha trobat bé la cantonada, ha arribat en Lluc al close-out ja saltant gairebé per parar el tir, i molt bona la finta del Helmut Petrovic pel segon triple consecutiu, que la veritat és que com s'escalfi una mica, alerta, perquè és un jugador que... molt fred, sí, i que no li fa cap mena de vergonya llançar. Han entrat nets, el llançament de 3 han entrat completament nets, i el temps mort anterior de Marc Calderón, que ho dèiem, aviam si reacciona, si troba solució, doncs parcial obert, es col·loca per davant 2 punts Joventut, i ara el temps mort d'Álvaro Salinas també pràcticament obligat. Sí, al final quan fan situació de defenses més tancades has de buscar una mica obrir la pista, intentar trobar les cantonades a 45 i obrir molt més perquè les ajudes costin més d'arribar, i la veritat és que el que ahir he parlat del temps mort, de moment els hi està sortint efecte. La reacció ha sigut boníssima per part de Joventut. Veurem ara si té el mateix efecte també el d'Álvaro Salinas per part del Barça. 6:57 del segon quart, final cadet masculina preferent. 25-23 domina Joventut. Recordem, partit del tercer i quart lloc, Cornellà 85, Hospitalet 74. El Cornellà acompanyarà aquests dos equips dels campionats d'Espanya el proper 14 al 20 de maig a Càdiz. Juga el Barça, és Penya, penetració a mà esquerra, doble cantonada, passada extra per Lluc Clubinet, una més, al final massa passada, massa embolic, massa bonic ho ha volgut fer el Barça, i acaba perdent la pilota. De fet, li reclama Álvaro Salinas des de la banda que llenci el Lluc en aquesta penetració. Sí, ha mogut molt bé la pilota, però potser has de mirar la cistella abans, perquè al final ho han fet tot bé, però al final han de mirar la cistella. Te l'empasses. Petrovic amb Karim, Karim López de contacte. Passes del mexicà.
que no acaba d'entendre o compartir la decisió. Pilota perduda per Joventut. Tornarà a atacar el Barça, la pressió a tota pista de la penya, també marca de la casa. Lluc Plovinet sense problemes amb penya. Penya cantonada, torna a jugar penya a l'esquerrà, buscant a Martín Peláez, reacciona ben defensa Petrovic, vol córrer. Helmuts amb Karim, amenaçava de 3, no s'atrevia a la primera, a la segona tampoc, busca el mamà a Petrovic. Petrovic que porta dos triples consecutius, tot i així ara perd la pilota, pot córrer el Barça. Joan amb tot, aguantava bé Eric del Castillo, ha de reiniciar Joan amb Lluc, i Lluc amb la falta personal li treu a Terence, seguirà atacant el Barça. Molt bé el Lluc amb aquesta finta amb el cos i atacant el reject, o sigui el bloqueig directe en comptes d'atacar-lo cap al costat contrari, per la mateixa banda de bot, i ha tret la falta, la veritat és que té molts recursos el Lluc també. Atacarà el Barça, seguirà atacant el Barça, que porta una bona estona sense anotar ara, on havia trobat sempre fluïdesa i constància en els seus punts, sobretot el primer quart. Connecten amb Martín Peláez, es vol girar a mà esquerra, ho ha fet perfecte amb un bot. Qualitat aquí la de Peláez per tornar a empatar el partit a 25. És que el Martín està sent molt dur, la penya no està trobant tant a Lian amb atac, que és un jugador també molt important per la penya. En canvi, el Barça sí està trobant el Martín. Torna a recuperar aquí el propi Peláez, rafiat de que l'acompanyava enrere el Lluc, però havia corregut més de la compte, ja estava molt més avançat. Descans ara per Peláez, torna a pista F. Odipri, amb el 54, jugador nigerià del Barça. Amb aquesta situació, com a entrenador, que li dirà és no li doneu a gran quan ve corrent. Clar. Que faci el seu, perquè la veritat és que en transició que baixi la pilota un gran moltes vegades pot passar que passa. Si li dones és perquè finalitzi. Exacte. Si no, no li fiquis en un embolic. Mira, el reclamaves i aquí el tens. I en Plateu, amb els seus dos punts, apareix també, es presenta al partit. Respon ràpidament també Pol Penya. Qualitat del menut base blaugrana. Això segueix sent un intercanvi de cops constant. Niebla amenaçant amb el triple, defensa zonal del Barça. S'aixeca de 3, era Erillac, passat al triple, torna a atacar el Barça en transició, Pol Penya ha de tornar sobre les seves passes, ara en estàtic, Lluc, amb el bloc de l'Efe, encara Lluc, cantonada per Miquel, ho ha fet molt bé, llàstima, estava completament sol, Miquel González havia fet el més complicat. Sí, ha fet la finta, li ha arribat a l'ajuda, ha dubtat una mica, havia d'anar directe a Cistella, ho ha fet bé, però sense por, havia de finalitzar sense por de contacte aquí, quan acaba pensa que arriba el jugador i fa una finta que havia d'anar directe a Cistella. La veritat és que és d'agrair veure el bàsquet cadet perquè no especulen gens, van a Cistella, sí. Juguen, tenen ganes de notar i és bonic. Sí, sí. Està en aquest punt intermig, no, encara que ja no són minis, que és la bogeria màxima, però tampoc són sèniors que van rigorosos, no, i rígids, i la veritat que aquest punt mig sí que és veritat que s'agraeix moltíssim. Elillà encara atacant aquesta defensa zonal blaugrana, que està causant problemes a la penya. Sí, és, com, Plateu. És com una 1-3-1, al final queda com una 1-2-2 ajustant. Ara han trobat l'opció, no, la veritat. Llàstima, Àlex Cruz. La passada era preciosa de l'Eric. Pol, penya, Lluc, de 3... Doncs no ha tocat absolutament res el llançament de Lluc Plovinet, que ha començat com un coet i s'ha anat apagant. La tornada de la banqueta no ha estat tan encertat, la veritat és que el tir està, és un tir que ha de llançar, però al final no ha tocat Cistella. Però el Lluc aquest tir l'ha seguit fent. Encara insisteix amb la defensa zonal al Barça, tornava a buscar la mateixa situació l'Eric, ha reaccionat bé Efe, Odipri, com a mínim per impedir la passada. Està fent defensa alternatives al Barça, ara es col·loca amunt, després a treure de fons. Sí. Treuen la zona, es col·loquen individual. Descans per Eric del Castillo, ha tornat Terence. Servir de fons, Joventut, Elillac, precisament amb Terence, amenaçava amb el llançament, s'ajuda de Ian Plateu, buscarà l'1 contra 1. Ian, mà dreta, la falta personal és de Efe Odipri. Sí que és veritat que totes les situacions de defensa del Barça estan intentant
tancar bastant la zona, no generar que l'avantatge físic que pugui tenir la penya l'estan tancant bastant bé. Estan aconseguint algú més al tir exterior, però a dintre de la zona tenim... El llançament de dos és curt, el rebot ofensiu per l'Elillà, que perdona, perquè era una cistella senzilla, però ha intimidat la suficient des de darrere Joan i ha impedit la canasta. Ara la falta en atac de Feudipri en el bloc directe. La veritat és que l'Efe físicament, una bèstia, té uns braços molt llargs, sí que és veritat que ara s'ha mogut el bloc i suposo que era temes tècnics que haurà d'anar treballant. Segueix el Barça en zona. Torna a atacar Joventut amb aquesta circulació de pilota exterior. El llançament és de 3, passat el rebot d'Ian, del dret per sobre del rival, volia girar-se però hi havia moltes mans aquí, era complicat, pot córrer Pol Penya, Penya, doble pilota, la finta s'aixeca a prop del 2-1, no a Gironella. Pol Penya té un punt d'honor espectacular, surt amb pilota, sempre lluita fins al final, ha tret un bon pas al final amb una situació que l'estaven defensant molt bé i al final troba la situació de passe per un avantatge per Noa que tindrà dos tirs. Dos llançaments per Gironella, descans per Ian i a pista Àlex Cruz. El primer tir lliure cap dins. Gironella. Important, sempre els tirs lliures, importantíssims. L'Ian apareixerà a la segona part perquè a part és un jugador que és pacient i tècnicament ho fa molt bé, de moment l'estan defensant molt bé, però... a la segona part, que és un jugador que no es posa nerviós i que es sumarà. El segon de Gironella, també 2-2, molt fiable des de la personal. Descans per Elillà, a pista Petrovic, ens ha regalat 30 segons màgics. Aviam si torna a endollar-se el letó. Aquest és Niebla, amb aquesta defensa zonal, important que els tiradors estiguin encertats. Altre cop Niebla, cantonada. La circulació cap a l'altra banda, molt lenta encara la pilota, Petrovic, Niebla, el bot cap dins, doncs ha trobat molt bé Àlex Cruz, atacant bé la zona, l'ha perforat el propi Niebla i els punts són d'Àlex Cruz. Molt bé, amb paciència ara la penya, buscant el jugador alliberat, amb paciència, circulant la pilota, ara en aquest cas la veritat és que l'han atacat molt bé. Veurem si això fa dubtar Álvaro Salinas de continuar no, amb aquesta defensa zonal. Ara proposa dos canvis, el joc interior, el complet. Tornen Martín Peláez i Alan García. El llançament de tirs lliures pel propi Pol Penya. Que si una cosa no és, segur és poruc, perquè se'n va cap a dins i pot aparèixer... defenses que facin dos com ell, que li és absolutament igual. No té por, la veritat és que tant atac com en defensa hi ha algun canvi defensiu, s'ha d'agafar un jugador molt més gran que ell. Ho dona tot perquè aquest jugador no rebi i ho treballa, i de vegades el jugador gran no rep per tota l'energia que hi posa i tota la força. De moment molt fiable el Barça, des de la línia de tirs lliures, importantíssims aquests punts de Penya i els anteriors també, de nou a Gironella. Torna a atacar Joventut, recupera el propi Gironella, busca l'anella, la troba taulell i cap dins. S'ha cruspit ara a la defensa del Joventut. Torna a notar, no a Gironella. Ataca Joventut des de la cantonada. Guanya línia de fons. És molt difícil. Molt difícil el que provava Niebla. Bona la defensa. Ho celebra, de fet, amb ràbia. Martín Peláez en l'ajuda. Molt volat el primer passe del Helmut a la sortida de pressió i ara se'n van una mica les línies. Si te'n vas a les línies i tens un jugador allà, la veritat és que la pista es fa petita perquè la línia és un defensor més. La pressió de Joventut. Lluc té davant de Terence. Acaba deixant anar la pilota, creu ja la línia mig camp. Jugarà Penya amb Lluc, té espai amb la Clarat. Ataca l'1 contra 1, bona la defensa, doble per Noa Gironella, bola Diego Niebla. La falta sobre el 15 blaugrana que tornarà a viatjar a la línia de tirs lliures. 29-33. Doncs a base de tirs lliures, de moment el Barça està obrint una escletxa.
Sí, estan 13-17 de parcial aquest segon quart i estan anotant des del lliure, que és important perquè al final cada punt que anotes de tir lliure és important, el percentatge que tinguis al final del partit. Llavors quan acaba el partit i veus que no has tingut un bon percentatge dius, hòstia, si hem entrat aquests tirs lliures podria haguéssim estat més estona al partit o haguéssim aconseguit dominar-lo. Mira, ara ha perdonat un Gironella, també la falta massa ràpida en el rebot d'Alan sobre Niebla, es queixa Salines de que no tocava, de que no calia aquesta falta. Ara qui pressiona tota pista és el Barça. Petrovic no pot rebre, s'ho ofereix Karim, el mexicà sí que rep i ell mateix portarà la pilota fins a l'altra banda, torna a sonar el xiulet, la falta ara de Gironella sobre Karim López. Seran dos per bonus. 80% de tirs lliures porta el Barça, 8 de 10, 25% la penya, 1 de 4. A veure què tal en Karim López, si aconsegueix pujar el percentatge. De moment, 6 tirs lliures més ha tirat el Barça, ara tiraran 2. La penya que es quedarà amb 4 de diferència. Doncs important contestar l'encert, amb més encert. De moment, el primer de Karim, curt. Veurem el segon, 1.54 per arribar al descans. Ara sí, corregeix i anota Karim López. Descansa Petrovic i descansa Niebla. Tornen Elillà i Del Castillo. No sé si li ha acabat d'agradar el canvi a Petrovic, que preguntava l'entrenador. Ha estat molt poqueta estoneta, diria ara. La rotació ha estat curta, les dues situacions d'atac, una ha sigut la pilota perduda, la sortida de pressió amb un passe molt volat. Suposo que Marc Calderón ha hagut que reflexionar una mica i l'ha fet una altra vegada. Torna a atacar Penya, l'altre cop amb el revers, aquesta jugada ja l'hi hem vist, ara no ha pogut anotar. Tot i així la pilota serà blaugrana perquè no ha capturat el rebot a temps Àlex Cruz. Servirà a fons al Barça. Torna Lian. Aquí no passa res, et poden canviar un moment que en dos minuts tornes a estar a pista. Sí, mai saps. Estàs a la banqueta i has d'estar preparat en tot moment. Per sortir, que és el que es tracta, estar preparat per ajudar el teu equip, estiguis a la banqueta o estiguis jugant. Juga el Barça, Penya, busca la pilota, acaba roent, ara sí, el dorsal número 5 del Futbol Club Barcelona. Encara Penya, doncs massa forçada, la jugada, el rebot. Entre dos verd i negres l'acaben fent seu. Eric del Castillo torna sobre les seves passes, juga amb Karim López. Karim amb Elillà, que amenaça amb el triple curt. El rebot de López, molt lluny, amb l'esquerra, finalitza contra el taulell. Potència física, desplegament de Karim López, dos punts més. Espectacular com ha saltat, ha tret el braç, coordinat per aquest rebot ofensiu, aquest bàsquet. Plovinet, la passada no és bona per Martín. Tampoc hi ha arribat a temps a salvar la pilota, la situació, Alan Garcia. Ja tindrem temps mort, sí senyor, temps mort sobre el terreny de joc. 32-34. Ara fluixat aquest ritme viu que teníem al primer quart, a l'inici del segon. Ara sembla que s'ha calmat tot més, no? S'ha parat més el joc amb les faltes, amb els tirs lliures, més imprecisions. Sí que és veritat que el percentatge del Barça segueix no ficant gaire de fora, porta 0 a 6 amb triples i la penya està amb 4 a 12, ha tret una mica més de rèdit al tir exterior, com a mínim des de 6-75 la penya de fet, que el Barça en aquest cas. Ha sigut el salvavies del primer quart, l'encert exterior de la joventut. Sí. Aquells dos, tres triples diria que n'han notat a... Sí, un de l'Àlex, si no m'equivoco, no? Sí. El Helmut n'ha fet dos i l'altre l'ha fet el... Mirarem per aquí, a veure qui ha fet l'altre triple. Han sigut els dos consecutius de Petrovic al segon quart. Sí, Àlex Cruz, Elillà... L'Àlex ha sigut el primer, l'Elillà ha sigut el primer també. Sí. Ha començat a amenaçar de distàncies llunyanes. L'hem vist tant a l'Elillà com al Terence, que no tenen... Ells no tenen distància, una mica com Stephen Curry, on els agafi i ja els hi va bé. Sí, aquí no hi ha logo, no? Però no els hi fa vergonya tirar des del logo. Li haurem de ficar un aquí, avisarem que els hi col·loqui un logo la federació també perquè puguin llançar des d'allà. Tornen tots dos equips per disputar aquests 54 segons que resten del segon període. De moment, com dèiem, complint totes les expectatives d'aquesta final,
és la mateixa dels darrers 13 anys, per 14è any consecutiu, Barça-Penya, Penya-Barça, es troben a la final, cadet masculina preferent. Defensa el títol al Barça, l'any anterior va guanyar la Penya. S'han anat alternant, no?, els últims 4 anys, Barça-Penya. Sí, sí, sí. Per tant, busca escriure ara una pàgina més, un dels dos clubs. Ataca Karim López, 40 segons, Karim, des de mà dreta, Karim, contra tothom, contra tot i tothom, i pot el mexicà, acaba guanyant la partida, ataca el Barça, amb 28, Alan, per Gibson, pilota a terra, Gibson, bona l'ajuda d'ahir en Plateu, amb falta personal. Es desespera Calderón, des de banqueta, no sé si per la falta o per l'ajuda, em sembla que més amb l'àrbitre que amb el jugador. Li explica el col·legiat a Ian Plateu, ha sigut justeta, no?, aquesta ajuda. Sí, justa, el jugador sempre creu que el contacte no és suficient, l'àrbitre l'ha vist com a falta, justa, aquí no ens ficarem perquè és bastant complicat. Sí, sí, al límit. És arbitrar, no, a vegades... Molt maco el detall anterior del Karim López amb l'Eurostep, amb aixecant la pilota de penetració i deixant-la amb l'altra mà. La veritat és que estèticament ha estat molt, molt bonica la cistella per l'empat que ara ha desfet amb aquest tir lliure. Ha sigut preciosa la jugada, ha superat el seu defensor principal, jo diria que fins a 3 ajudes han aparegut pel camí i totes 3 les ha pogut batre. La primera amb el bol, la segona amb Butxacán i la tercera amb l'Eurostep, sí, per acabar trobant, deixant els adversaris al darrere i anotar la cistella. Hi ha algun problema amb la taula, diria. A la penya no sé si és... Potser que... El canvi poder no està demanat abans i la taula no, sí, no dona accés al canvi, suposo que... No sé si jo, o fins i tot alguna falta de l'Ian... Que ells tinguessin alguna menys anotada... i la taula alguna més, no ho sé, perquè he vist que s'aixecava el delegat amb l'estadística del Joventut i potser aquí tenien alguna discrepància o alguna diferència. Teòricament l'acte posa que és la tercera de l'Ian, suposo que poder reclamaven que només aportava 2. Pot ser, pot ser. Veurem, de moment ataca Joventut aquesta última posició, queden 10, 9, 8... 34-36, ataca per empatar del Castillo, Eric amb tot també cap dins, sonava el xiulet i ha estat a prop fins i tot d'anotar, ara serà del Castillo qui viatgi a la línia de tir lliures, quedaran encara 3 segons per disputar, 3.7. Sent jo la situació gairebé declarat per l'Eric, 5 jugadors, 4 jugadors oberts, més l'Eric amb pilota, evident molt vertical, i ha trobat el camí de la cistella, que l'han pogut només evitar amb una falta. Veurem si anota els tits lliures, si els anota tots dos empatarà el partit. Si no, serà el Barça qui marxi amb avantatge al descans. Han entrat ara Darío Gallardo i Sergi Falgueras per aquesta última defensa per part de Joventut. Entenc que per no cargar a ningú més amb possibles faltes personals. Exacte, exacte, sí, per no fer cap qualsevol falta que assumi que et perjudiqui l'inici del tercer quart. Ara s'hi ha ficat el tir lliure a Eric Castillo, que havia fet els dos primers que havia llançat. Doncs el segon no el pot anotar, el rebot és del Barça, l'últim llançament, que no toca res més que el taulell. Finalitza així el segon quart amb avantatge mínima pel Barça. Joventut Badalona 35, Barça 36. Valoració ràpida d'aquesta primera part, Niki. Moltes alternatives amb el marcador, una mica de domini a principi del Barça. La penya s'ha aconseguit ficar el partit amb el tir exterior. I ara el segon quart entre les faltes i el ritme que el Barça ha aconseguit parar una mica l'atac de la penya i a l'inversa s'ha igualat el partit. La veritat que el partit està molt maco i molt igualat. Doncs fem una petita pausa amb aquest 35-36 favorable al Barça sobre Joventut. Tornem quan comenci la segona part.
Estem de tornada ja per viure aquesta segona part de la final, que és masculí preferent de Catalunya. De moment guanya el Barça. Joventut 35, Barça 36, una primera part que ha anat potser de més a menys en ritme, però que ens ha agradat força, Miqui. Sí, la veritat, 16-16 el primer quart, 19-20 el segon, molta igualtat, molt bon bàsquet, gens especulatiu, i els dos equips mirant a la cistella amb ganes d'anotar i de gaudir jugant a bàsquet i a competir el partit i guanyar-lo. Mm-hmm. Els tirs lliures han decantat la balança favorable al Barça en aquest tram final, que ha estat més encertat i els ha aprofitat millor, però de moment, doncs, com dèiem, ha sigut una primera part molt, molt entretinguda. I podem repassar una miqueta també els màxims anotadors, no?, d'aquesta primera part. Sí, el Karim López amb 9 punts per part de la penya, l'Alex Cruz amb 7 i l'Elija amb 5, i amb 6 el Helmut Petrovic amb els dos triples. Sí, pràcticament consecutius. I per part blaugrana ha sigut Taixan amb 6 també, Pelaed amb 6, Noa Gironella amb 9, màxim anotador, i el Joan amb 5. Potser sí. El Lluc els 6 consecutius del principi, han sigut els 6 primers punts del partit. De l'inici, sí. Ha començat molt endollat, després li ha costat més anotar. Doncs tot a punt, ja tenim els 10 protagonistes sobre el terreny de joc. La primera possessió serà per la penya, rep Helmut Petrovics. El base Lató connecta amb el Mama, encara Petrovics. Amenaçava Niebla amb el triple, s'apropa Karim López amb el bloqueig. Encara Niebla, ara sí, pilota a terra, s'aixeca Niebla, dos primers punts de Diego Niebla, forçat, però sumen ja el marcador del 37-36. 2-0 per la penya aquesta segona part. Lluc Lubinet guanya en línia de fons, la falta és prèvia, avisava ja a l'àrbitre del Teren sobre Lluc. Possessió blaugrana. Sí, el Lluc veu un passadís, se'n va directe a cistella, és molt vertical. I a la primera cistella molt ben jugat per la penya, amb el flair, després el bloc directe, llegint la situació amb paciència per trobar el primer bàsquet. És la tercera del Terence, que se'n va directament a la banqueta. No vol prendre riscos encara Marc Calderón. Ataca el Barça. Lluc, Pluinet, amb Martín, Peláez, s'aixeca, taulell. Havia guanyat la posició Àlex Cruz. I ha fet gala del seu físic per anotar també els primers punts pel Barça, 2-2. Molt bé, Martín, a prop de cistella. Karim. Està trobant molt bones situacions d'atac amb la seva lluita i la seva entrega. Ara, qui no ha tocat absolutament res amb el seu llançament ha sigut Karim López. Molt llunyà, ha quedat curtíssim. Recupera la pilota al Barça, Pol Penya. El Mama amb Gironella. És Martín Peláez. Pareixia per baix, Joan Onoruna, decideix jugar a penya, llançament de 3 curt, el rebot per la penya, volia córrer del Castillo, s'ha d'aturar i ajudar-se amb Niebla. Niebla que té davant el Lluc, que guanya ara en l'1 contra 1, torna Niebla contra tot, 2 més 1 de Diego Niebla, els 4 punts d'aquesta segona part de la penya porten la seva firma i els 4 pràcticament clacats, superant el 1 contra 1 el seu defensa, i ara absorbeix el contracte, taulell i cap a dins. Molt bé, molt bé, la veritat, el Diego amb l'1 contra 1, molt vertical, molt bé, molt ben embutxacada la pilota també, i buscant una situació similar a la que ha fet a la primera part al Karim, ha trobat el 2 més 1, cistella per la penya, que ha començat molt bé el tercer quart. Diego Niebla, 5 punts de la penya, els 5 porten la seva firma. Juga Pol Penya, el Mama encara Penya, té davant a Petrovics, Penya amb l'esquerra, curt el llançament, el rebot en defensa, molt amunt, ara li ha guanyat la partida Cruz a Martín, encara Niebla, amb aquests 1 punts consecutius, doncs clar, ara vol la pilota, insisteix Niebla, doncs altre cop, exactament igual, demana fins i tot alguna possible falta personal, 7 punts consecutius de Diego Niebla, suma i sigue, juga Penya amb Joan al revers, aixeca una maruga, s'emporta el tap, tap de Karim, ara aguanta també en defensa, ha sortit amb una altra intensitat la penya aquesta segona part. Molt millor en defensa la penya aquest tercer quart i molt vertical a cistella amb el Diego com a protagonista, i en defensa molt bé ara amb aquests braços llargs que fa el Karim per taponar en Joan al tir. Intimidat moltíssim, Lluc
No pot aixecar-se tampoc, ha de treure per Penya. Torna a insistir Penya des de l'esquerra, llançament de mitja distància. No ha sigut bo de Martín Peláez. La possessió per això encara serà blaugrana. Bona, profitosa la lluita de Joan Omoharuna. Molta velocitat del Barça en atac, el que passa que podem una mica més de lectura amb aquesta situació, els hi donaria alguna opció més. Gironella de 3, escup pel llançament, l'anella, ha sonat el xiulet, la falta serà del dorsal 18 de la penya, és a dir, d'Àlex Cruz, és la primera del pivot verd i negre, que diu, clar, hi ha hagut de tot, perquè hi ha hagut de tot, però algú se l'havia d'emportar, t'ha tocat a tu. Sí, la veritat, ara està, la penya té el Lian amb 3 i el Terence amb 3 i el Barça amb 3 té el Miqui i el Miquel González amb 3 també. El llançament triple de Lluc Lubinet. També s'anima ara el Barça. Torna a notar després de molt i molt de temps en Lluc. I ho fa des de la llarga distància. Torna a apretar-se el partit 42-41. Guanya d'un només Joventut Badalona. Diego Niebla. Niebla en la penetració, clar, era massa complicat, tot i així el rebot ofensiu del propi 34 verd i negre, torna cap enrere, reinicia l'atac, ataca Niebla, apreta la possessió, mà dreta, acaba sortint la pilota de l'anella, vol córrer el Barça, Pol Penya, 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 té un turbo, massa, agripat fins i tot, va rapidíssim, Petrovic la volia penjar per Kalim, torna a caure la pilota a les mans de Petrovic. Encara la penya, Niebla, embogit massa, potser fins i tot el partit. Molt ràpid el joc ara, moltes ganes de s'instal·lar per part dels dos equips. Ho ha trobat al principi, però la situació que han jugat més tranquils ha sigut quan han trobat les situacions de bàsquet. I ara una mica precipitats els dos últims atacs dels dos equips. Avisaven de tècnica els àrbitres als jugadors. Han dit prou, fins aquí. Sí, ho han de tallar una mica, però suposo que hi ha hagut la situació última que el Pol acaba sota i demana falta i li han haver dit que relaxi una mica, que no protesti la situació, que per ells no hi ha falta. Diego Niebla, al servei de banda, rep Petrovic amb Eric, busca algun company del Castillo, torna a rebre Helmuts, Petrovic, pilota a terra amb l'esquerra, s'aixeca de 3, el llançament no és bo, es perdrà per línia de fons, recupera el Barça sense més problemes, torna a pista també i ampletiu a descansar Cruz. Amb l'envergadura i els braços que té el Helmut, a priori té avantatge per tirar aquest tir amb un contra un amb el Pol, però és que no es para de moure el Pol i a mi tampoc no m'agrada tirar un tir amb sobrebot defensant mai, perquè és un corcó. Lluc té davant a Niebla, encara en Lluc, Lluc Plovinet segueix a la cantonada buscant el Joan, aguanta del Castillo, ha de doblar per Peláez, Peláez Penya, Joan al 2 contra 2, encara Penya s'aixeca amb l'esquerra, no ha concretat el llançament, recupera amb el rebot defensiu, Ian, ja corre Karim amb Eric amb Ian, i ara l'estàtic perquè rebi Petrovic, doncs no, encara Ian Plateo, a la cantonada apareix Diego Niebla, s'aixeca amb el triple, el ferro, el rebot d'Ian Plateo, és llarg com un Sant Pau i ho captura absolutament tot el que li passa a prop seu. La falta personal ha sigut en defensa del propi Martín Peláez. La segona. Ha anat amb tot el rebot a Lian, amb tres faltes, que ara està amb tres faltes ell, està amb tres faltes també el Miquel González, i són els dos jugadors que tenen el risc d'especular una mica sobre, per no fer la quarta. Ara l'acció era boníssima de Petrovic, tot i que els punts no sumin al marcador perquè no ha pogut concretar la finalització. Lluc Plovinet, Joan de 3, passadíssim, la falta prèvia en defensa, doncs veurem a qui li cau, o si li cau a Lian és la quarta, doncs em sembla que sí, se l'emporta, si no m'equivoco malament, i en Plateu ha assenyalat el 16, és la quarta, haurà de tornar a descansar, no ha aconseguit entrar en partit en cap moment, triple canvi de fet de la penya, descans per Petrovic, per Ian i per Niebla, triple canvi obligat pràcticament de Marc Calderón, juga el Barça, Gibson, ha entrat el Víctor, se l'escapava la pilota, també.
Se li ha acabat escapant la pilota. Tenim a Del Castillo, Elillà, Karim, Terence i ara a Víctor Murillo, amb el dorsal número 15. Juga la penya, Elillà, amb el bloqueig de Karim. Karim López té espai, no s'atreveix amb el llançament, prefereix anar cap dins i treure la falta personal a Martín Peláez, que la reconeix, aixecava la mà, serà la tercera també de Martín, i ara comencen força jugadors a ficar-se en problemes de faltes, ha de descansar Peláez i torna Alan García. Ara mateix els dos equips sense un 5-5 gran i sense un base petit, els dos estan jugant amb una estructura d'equip de molts jugadors oberts on tots poden fer de tot. Del Castillo, mà dreta, no ha finalitzat gens bé, el rebote és blaugrana, s'anticipava Terence per intentar pispar-li la pilota a Joan Omoharuna, però la possessió encara serà blaugrana. Lluc amb Gibson amb Lluc, Plovinet, encara Lluc ha perdut el bot, s'ajuda a la cantonada amb el triple de Miki, que no és bo, la pilota se'n anava llarga, serà falta blaugrana del 24, Joan Omoharuna, que tampoc l'entén, és la segona del Joan, seran dos tillures pel bonus. El Barça està amb 1 de 12 amb triples, no està tenint encert des de la línia de 6-75, li està costant trobar aquesta situació, això, si no comences a notar, la penya li pot donar la confiança de tancar la zona i obligar-los a llançar una mica de fora. I ara aquests tits lliures que arriben com aigua de maig per la penya, estava costant molt en els darrers atacs i són punts fàcils que de moment aprofita Eric Del Castillo, que n'ha perdonat alguns, se'ns ha deixat pel camí durant la primera part, però de moment aprofita el primer i també el segon d'aquesta sèrie, 2-2, 44-41 per Joventut. Ataca el Barça, Miki, treu la falta també Miquel González i viatja a la línia de tirs lliures també per l'11 blaugrana. Aquí a prop de cistella el Miki és fort, ho fa bé quan aconsegueix trobar l'esquerra amb espai, se'n va molt bé a cistella i dos tirs lliures més, que és el que dèiem, el percentatge de la penya ha millorat 6-11 al 55% i el del Barça és un 10-12, un 83% als tirs lliures, que els està donant rèdit. Doncs segueix pujant aquest percentatge González, el primer cap dins, i el segon de l'esquerrà, no, se'n va al ferro, reboteja Karim, ataca Joventut, Karim López des de Mèxic, encara Karim, mà esquerra, segueix Karim López ha deixat la pilota, no, prefereix jugar, ho ha fet tot sol, de principi a fi, coast to coast, poc a poc i amb paciència, els dos punts de López, responsos no, perdonats ara per part de Miquel González, s'aixuga les mans, aquesta és típica també, eh? Ai, ens hem escapat. La deixes amb la mano natural, la falles i dius, hòstia. La suor. Havia fet bé el Miqui, el passe havia arribat, gairebé no se l'esperava i quan l'ha agafat crec que el tir ha sigut una mica sorpresa i ho ha notat. Lluc de 3 no és bo, torna a capturar el rebot Karim, que està absolutament a tot arreu. Ara sí, deixa anar la pilota per Niebla, li torna a Karim López, que mirava el temps restant, queda molt encara, 4-24 d'aquest tercer quart. Karim té davant precisament a Miquel González. Encara Karim provarà altre cop l'acció individual, volia girar-se, recupera González, pot córrer el Barça. Joan, la falta antiesportiva, crec que clara, d'Eli Llach, que ha anat a tallar el contraatac i ha pràcticament res més, no ha volgut jugar la pilota. Sí, ha volgut parar en falta. Sí que és veritat que ara estan abusant una mica l'1 contra 1, ho està fet bé el Joan en defensa, l'han canviat, s'ha trobat amb el Miki també, amb el Miquel González, que també ho ha fet bé quan hi ha el canvi defensiu, i l'han parat bé en aquesta situació, i el Joan molt bé a la pista oberta, perquè és un tio molt potent, i falta intencionada. Que no aprofita de moment. Se li en va el primer tir lliure a Omoharuna, i el segon sí, d'en Joan. Joan Omoharuna, que suma 1-2
la possessió per això. Després de l'antiesportiva seguirà sent blaugrana. 11-7 per la penya, el parcial d'aquest tercer quart. I de moment seguim amb alternatives al marcador. 46-43. Gibson, mà esquerra, s'aixeca Gibson. No, anota el rebot ofensiu importantíssim d'Alan Garcia, traient petroli de la pintura verd i negra. També doble oportunitat des del tir lliure per seguir sumant, per seguir apropant el Barça al marcador. Molt bé el Barça, el rebot ofensiu, van amb tot. Ara et dona el rèdit de tenir dos tirs lliures, segones opcions. I molt bé l'Alan, que va estar molt bé a les semis, va fer 16 punts i ara ho està demostrant també que està enviat el partit. El primer ja és dins i el segon també, xup-xup cassoleta. Fins al 46-45, s'apreta amb un punt de diferència altre cop. Aquesta final, cadet masculina preferent de Catalunya, 2023, penya-Barça, Barça-penya, ataca Karim, amenaçava Terence amb el llançament de 3, mà esquerra, passadíssim de força en Terence, el rebot és del Barça i la falta personal de Joventut, si no m'equivoco, de Víctor Murillo. S'està parant molt més el joc, està molt més contacte i són punts senzills. Si els aprofites, els tirs lliures... Sí, si els tirs lliures en cistelles, va sumant d'un amunt, però sumant. Ara no. Perdona Alan Garcia. Aquest és un clàssic. Dic que algú tira més tirs lliures. Els estava sempre, aprofitant. Estàvem dient i hem tingut el dubte que passés. Perquè fa dir i ara corregeix. Corregeix Alan Garcia, que empata el partit a 46. Juga Joventut. Karim a Melillà. No està mirant la pilota ara. Karim recupera el Barça. És un 3 contra 2. Joan, la falta clara. Falta clara. Ha sonat amb tot. Potència física desmesurada de Joan Omo Aruna. La falta fins i tot doble seria quasi. Després del hand-off aquest del mà-a-mà fan el flare per dalt i el Karim li reclamava a Víctor que el bloqueig fos una mica més enfonsat perquè ell li estava donant l'esquena a la pilota, li han passat d'esquena i al final ha sigut pilota recuperada pel Barça. Demanava al Joan que subessin la pista, ha hagut molta gent allà a la zona, pot ser perillós, subem la suor i reiniciem. També ha aprofitat aquest viatge a Iàtit Lliures l'Àlvaro Salinas per donar algunes instruccions, fer un mini temps mort amb els 4 jugadors restants. I ja torna també Àlex Cruz per Víctor Murillo, que tampoc ha pogut estar gaire estona sobre el terreny de joc. Al final t'has d'anar adaptant al pla de partit que tens, però amb aquesta situació les 4 faltes de Lian crec que et condiciona una mica el pla de partit que devia tenir la penya d'arrel. I bueno, s'haurà d'adaptar a la situació i jugar sense ell bastants minuts, perquè amb 4 faltes haurà d'estar a la banqueta una estona. Com a mínim aquests 3:30 segur, i ja veurem en quin minut apareix el darrer període. Aprofitant els tirs lliures, es torna a col·locar per davant el Barça. Descans per Elillà. Ha tornat Petrovic. Helmut Petrovic. Dirigint ara l'atac de la penya, el tràfic de Badalona. Pilota interior, no ha sigut bona, torna a recuperar i pot córrer l'equip blaugrana amb tot Gibson, mà esquerra, tros de cistella de Tyshawn Gibson. Tenia davant a Karim i diu, m'és igual, xoco i anoto. S'ha de ser valent, per anar-lo contra 1 amb una cistella sí. Amb el Karim, perquè tens braços enormes, molt llargs. No s'ha deixat intimidar. Karim de 3, el ferro rebot per l'Alan Garcia. Pot haver-hi fins i tot falta de Cruz, la pilota blaugrana, Lluc, Plovinet, Lluc, deixa la mà dreta, s'ha passejat la pilota per l'anella, ha decidit sortir, la pilota és viva, hauran de xiular lluita, la fletxa diu que la possessió serà pel Barça. Si tinguéssim el salt aquí amb nosaltres, li hagués dit que la tirés a taulell, perquè es floderi les bombetes aquestes vegades, comenta que si tires a taulell assegures el percentatge en molts casos, encara que no estiguin acostumats a fer-ho moltes vegades. Ah, perdonat ara també amb la seva mà dreta Alan Garcia, rebot per Karim, ataca el mexicà, encara Karim cap enrere per Petrovic, la falta sobre el lató
també del Barça, ha pujat molt la intensitat, el nivell de faltes i els viatges a la línia de tir lliure són constants per un i altre equip. És normal, estem parlant d'una final, un títol en joc. Finals són joves, tiren la pilota al terra, ara porten 3 o 4 situacions d'atac que tiren la pilota al terra molt ràpid per jugar l'1 contra 1. En aquests casos crec que si poden circular la pilota i trobar millors opcions pel company que està alliberat, troben les millors opcions de tir, tot i que ara el Helmut tingui 2 tirs lliures. El primer no l'aprofita, Petrovic. Veurem el segon. Respira, 36-50, domina el Barça, tampoc el rebot ofensiu de Cruz, la finta s'aixeca i anota. Importantíssims aquests punts d'Àlex Cruz, ho estava passant malament la penya, arriben com aigua de maig. El rebot, el que diem sempre que al final et dona o treu partits, i en aquest cas segueix a la penya molt a prop. Lluc, Plubinet, defensat, ve de cames per Terence, cantonada, Miquel González. Encara Miquel, es gira mà esquerra, tros de cistella de Miquel González, superant a Niebla, molt de crèdit. Ara l'acció individual de Miqui González, molt juga Petrovic, encara el partit viu. Petrovic sobre Karim, Karim Petrovic, Petrovic Karim. Segueix el Lató, cantonada per Niebla, li pot contestar, no ho té clar, ara sí. L'1 contra 1 de Niebla, s'aixeca, doncs mira, un per l'altre. Miqui Niebla, Niebla Miqui, se l'han fet una a l'altra a la cara. Se l'han tornat, no? Sí, sí, sí. Tu em dones, jo et dono, al final l'1 contra 1 de vegades passa això, que estàs a pista, el pic aquest de Master Basket ara te la vull tornar, de vegades és contraproduent perquè et fa prendre una decisió incorrecta en alguns casos, en aquest cas ha sigut ben encertada i ja t'ho va resistir. De fet, primer ha mirat Niebla, no? Aviam si d'això, i després ha atacat ell, eh? Sí, no, no sí. L'hem vist amb aquesta sang als ulls de... Exacte. De sí. Venjança perquè tot... sí. Sí, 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 sí. Ho ha fet bé. Torna a atacar Joventut del Castillo. Terence té ganes de llançar de 3 contra el taulell. Sumen 3 punts igual. Torna a avançar-se Joventut Badalona, que recupera ara la pilota, pot córrer el propi Terence, acaba d'endollar el triple des d'aquesta distància, no vol repetir Petrovic, la falta en atac, en atac, en atac, en atac, diu l'àrbitre que ha tret el braç. Busca el defensor amb el bot, aquí està el criteri de l'àrbitre, si és l'atacant que va buscar el contacte del defensor, és el defensor que vol parar a l'atacant amb un contacte similar. Complicada de xiular l'acció. Juga Lluc Plivinet amb Noa Gironella. Gironella per Alan García, el pal alt, val, baix, la finta, el tap arriba per darrere Niebla. Torna a aixecar-se Niebla, 2 taps consecutius. La possessió encara del Barça, li xiularan passes a Joan Omo Aruna, la jugada defensiva ara amb els 2 taps consecutius de Diego Niebla. Aquesta la buscarà i la col·locarà a les xarxes socials. El primer bola, però el segon tap netíssim, tocant la pilota, i el segon esforç també sobre Alan García. Molt bé el timing de Sa, primer amb la dreta i després amb l'esquerra per evitar les 2 cistelles de Barça. Ataca la penya, 53-52, entrem als últims 30 segons d'aquest tercer quart. La pilota per Helmut Petrovic, Niebla, torna sobre les seves passes del Castillo, tancadet al Barça, no hi ha passadissos ara per l'1 contra 1, segueix Niebla, encara amb la pilota Niebla, forçadíssim, la falta personal de Joan Omo Aruna, que s'emporta la tècnica, diria també, el jugador blaugrana. La primera falta suposarà 2 llançaments i la tècnica a la banqueta, diria, eh? No ha sigut el jugador, ha sigut l'entrenador Álvaro Salinas, m'ha semblat veure que marcava la C de coach. Crec que amb aquesta situació consideraven que l'1 contra 1 era molt forçat perquè tenien una situació de mismatch, el Helmut amb el canvi defensiu no l'han atacat, han invertit la pilota 45 i amb l'1 contra 1, amb un 2 contra 1 al final forçar la cistella en comptes de tornar a convertir amb el Helmut. Però ha tret falta, 2 tirs i de retruc la tècnica. Sí, seran 3 tirs lliures consecutius per Niebla, els 2 de la falta i aquest extra de la tècnica. El primer ja l'ha convertit,
veurem com gestiona els dos següents. El primer se surt literalment, l'ha escopit l'anella. Sí, sí, no és ben bé la corbata, però sí que, com bé has dit tu, l'ha escopit, eh? No ha fet el cercle aquest típic que fa sí. marxa, però... Fan ràbia aquestes. Sí, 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 però si veus ja dins... Si ja sap bé. Es preparen dos canvis també a la joventut. Mira, la igual. Mateixa. Sí, sí, doncs un més, diu l'àrbitre, perquè algun jugador deu haver entrat abans d'hora. Per tant, té opció de corregir la seva sèrie. Diego Niebla, importantíssim en aquest tercer quart per la penya, al principi amb aquells sus punts consecutius i ara també al final ha tornat a aparèixer. Molt bon quart del 34 verdinegre, que ara sí, transforma el tir lliure i els canvis, descans per Terence i descans per Petrovic, torna en Gibson i també a pista amb el 23 Sergi Falgueras. Sí, de veritat molt incisiu el Diego amb aquest quart, en l'inici a 7 punts com ara i els està donant la penya molt. Lluc Clubinet havia perdut el vot, acaba apareixent Ginorella per ajudar, no a mà dreta, preciós el revers i els punts pràcticament sobre la botzina. La última jugada de Noa Gironella, aquí la veieu repetida, molt i molt important aquests punts pel Barça, que empata el partit. Arribem als darrers 10 minuts, 55-54, perdona, avantatge mínima de joventut per un sol punt de diferència. Un punt a sobre la penya que ha estat ben defensa, ha estat millor en defensa amb aquest quart. I els dos equips, la notació al final molt similar, els quarts 16-16 al primer, 19-20 al segon i 20-18 al tercer. 55-54 per la penya i tot per decidir aquest últim quart. Ha estat preciós, la veritat. I Diego Niebla, no sé si l'hem destacat a la mitja part en quant a punts, però en porta 12 ja. No sé si són pràcticament tots, o pràcticament tots, si no tots. Doncs mínim 10. Porta 8 punts, que són els 7 d'inici més el tir lliure d'ara. Sí. Potser estava amb 2 o 4 punts a principi. I ara... amb aquest tercer quart ha estat determinant. És el màxim autor del partit. El segueix Noa Gironella amb 11, també l'autor d'aquesta última cistella. I també en dobles dígits està Karim López amb 11, que no està fent un bon partit o no està amb tot l'encert segurament que li agradaria, però tot i així 11 punts. 11 punts, el treball en defensa amb els braços que ha tret allà amb algun cap, sí. el domini del rebot defensiu, que els agafa molt amunt, i la intimidació que té, que amb els braços ja és que té, canvia molts tirs i canvia situacions de joc que poder no les veiem amb la notació, però que sí que són les intangibles que moltes vegades parlem que li està donant la penya. Sí, sí. Està sabent sumar a molts apartats. Ara tindrà minuts de descans Karim López, que no apareix en aquest inici de darrer quart, últims 10 minuts de la final de Catalunya. Aquest masculí preferent atacava Diego Niebla, precisament ara ha sigut intimidat pel Joan, vol córrer a penya amb Lluc. Lluc guanya línia de fons, ha reaccionat bé en defensa Terence, aguantava l'1 contra 1 de Lluc Clubinet. Possessió pel Barça. Ho ha vist que defensava el Terence, suposo que s'ha vist en confiança d'atacar-lo, tenia el tir alliberat, l'ha anat a buscar més el cos de cop més a prop de cistella, veient que físicament es considera una mica més fort que el Terence. Pol Penya, la finta boníssima, quin tros de cistella de Pol Penya, celebrava amb la banqueta. Aquesta també ha sigut preciosa amb la finta, fet volar la defensa, creuant el pas i anotant amb la seva mà esquerra. Petrovic apareix per rebre Terence amb Eric amb Petrovic amb Terence, i aquí ha d'atacar l'1 contra 1. Aviam si s'anima, demana el bloc de Cruz. Terence ja amb la pilota a terra, s'anima amb el triple que se'n va al ferro, el rebot és llarg, no mirava Pol Penya, acaba capturant la penya, el tap, per això apareix de Joan Omoharuna, i ara la falta personal sobre Noa Gironella. Està molt bé també físicament el Joan, molt bé el timing ara en aquest cas del tap, havia perdut de vista gairebé el Pol Penya, el jugador, i l'Eric sí. Li ha agafat, el que passa que està ràpid i atent el Joan per solventar-ho. Doble canvi, altre cop a joventut, doncs Karim haurà descansat 1 minut i 3 segons. És concretament el que li ha donat de descans en aquest darrer quart al jugador mexicà. Torna a la pista. També amb 4 faltes personals, ara anota Alan Garcia, aprofitant també
l'assistència preciosa del seu company, passada en llarg, molt de risc, rescata tot i així la possessió, i en Plateu, que pot provar de jugar aquí al pal baix, ha de treure la pilota, és Petrovic, defensat per Penya, Karim, a la cantonada contrària, recupera el Barça, atent en Lluc per capturar aquesta pilota llarga. De banda a banda no us acostuma a agradar gaire aquestes passades als entrenadors. Quan creues la pilota tens molt risc de perdre, si és a la part alta és un contraatac gairebé segur, i en aquest cas també, perquè creues la pilota, la veu molt bé el defensor de cara i costa moltes vegades, millor buscar l'esquerra en aquestes situacions. Torna a canviar el director de joc, Calderón, descans per Petrovic, Erillà pista, jugador suís de joventut. Ataca la penya, marcador apretadíssim, 55-58, domina el Barça, i en Plateu, al pal baix, Plateu, pilota a terra, pot girar-se l'1 contra 1, acaba doblant per Elillac, bona acció, ara sí, d'ahir en Plateu assistint al seu company, que ja pressiona la sortida de pilota de Pol Penya. Ara sí, han trobat a Lian B, que és un bon passador a prop de cistella, és molt intel·ligent, i aquesta situació, si no les pares, pot donar joc als companys, igual que generar per ell. La falta personal sobre Noa Gironella. Encara aviat els primers compassos del partit, cap dels dos equips amb bonus. I l'acció tampoc era de tir. Estava dubtant l'estaf del Barça si tornava a entrar el Peláez, perquè estava liant a pista, i la veritat és que l'estava defensant bé. Clar. I al final han decidit que sí, que torni a entrar Martín Peláez a pista, que torni a entrar Miqui González a pista. Tot i que estava fent bons minuts l'Alan, també. Estava molt bé l'Alan, molt bé amb atac i molt bé amb el rebot ofensiu. Suposo que ha sigut més un tema de pensar que, com que havia estat bé amb Lian, i acabava de generar Lian per parar-ho. De scoutings. Joan, deixava mà dreta, no anota, el rebot, el lluita molta gent, i la fletxa torna a ser favorable al Barça. Ha servit la penya a l'inici del darrer quart, per tant, l'alternància diu que la pilota ara és blaugrana. Tindrà 14 torna per atacar. Torna a estar el Barça amb els 5 jugadors d'inici, i si no m'equivoco, la penya també. El llançament de 3, tornen al ferro, segueix sense trobar en cert l'equip blaugrana. Pot córrer joventut, Eric del Castillo, ho vol fer tot sol, ara sí, es frena, rep el 2 contra 1, deixa la pilota, Ian, amb Karim, de 3, triple de Karim López, importantíssim, el mexicà que apareix, ara sí, en el darrer quart, 7 minuts per arribar al final, torna a apretar-se el partit, torna a apropar-se, joventut de Badalona a part davant, amb el 60-58, i ara recupera també la pilota. El tir exterior donant molt resultat a la penya, ara amb el triple de Karim, que s'ho ha rumiat, però al final ha acabat llançant i anotant. 60-58, domina joventut. És Elillà. Elillà amb Terence. Buscant el pal baix a Ian, acaba rebent amb més o menys comoditat. I en Plateu busca banda contrària del Castillo amb Karim, Karim per Eric del Castillo té superioritat física davant Pol Penya, veurem si s'aixeca, no val aquesta cistella, a mi m'havia semblat el 2 més 1 en directe, veiem la repe i xulen passes. Adéu, Castillo. Complicat de xular aquestes situacions, perquè quan ets l'atacant veus un 2-1 clar, i quan ets el defensor i veus que han xulat passes, doncs fas com el Pol, t'alegres i te'n vas a la banqueta a celebrar-ho com si fos una cistella. Torna a atacar el Barça, és Gibson, acaba d'entrar ara de refresc. Joan, amb Martín Peláez, buscant companya, apareix Gibson, el bloqueig, perfecte, el 2 contra 2, passada extra, Joan, insisteix en la penetració, hi havia moltes mans de la penya, segurament Karim hagi col·locat el tap net, però els seus dos companys han comès falta sobre Joan Omo Aruna, i no és de Lian, és la tercera, en aquest cas de l'Eric. Sí, Lian ha arribat a close-out, però s'ha apartat, perquè amb 4 faltes sabia que era la 5a al mínim contacte. Ja
ha deixat passar el jugador o com a mínim no s'ha posat ben bé al davant i ha sigut el Karim el que ha hagut de sortir d'ajuda. Des de la línia de tirs lliures, ara sí, amb suspens el gat entrant al segon. Descans precisament per Del Castillo, amb aquestes tres faltes personals. I també el gran esforç de la segona part, torna Niebla al terreny de joc, pressionat per Miquel González. Encara Niebla, busquen el pal baix a Lian, volen construir a partir d'aquí, tot i que no veu clar la passada, ara sí, rep molt lluny per això el pivot verd i negre. Ian Plateu, pilota a terra, molta gent pendent d'ell, ha quedat Teren, sol de 3, el ferro, el rebot llarg pel Barça, pot córrer l'equip blaugrana, Gibson, la passada picada, hi ha moltes mans verd i negres, i és igual, Pol Penya, més absolutament tot igual, que hi ha dues persones més altes que jo, i què? Dos punts del menut base blaugrana. Ensenya múscul aquí sota, perquè la veritat és que aixecar-te amb dos o tres tios més gran que tu i fer bàsquet té molt punt d'honor en Pol. Contra Taulell, Karim no anota l'esforç del mexicà buscant la pilota que té premi entre ell i Lian. Possessió extra per la penya, que servirà de línia de fons amb 14 segons de possessió. Rep Terens, és de dos al llançament, dolentíssim. S'ha estampat contra el lateral del Taulell, pot tornar a córrer el Barça. Miquel González, mà esquerra, xup-xup els punts, demana temps mort Mal Calderón perquè ha tornat a agafar embranzida el Barça fins al 60-63. Separant molt bé el Miqui, que semblava que tenia el passe per finalització de contraatac pel Teixon Gibson, però al final s'ha parat bé, la finta del defensor ha fet que anés al Teixon i s'ha parat bé, ha pivotat i ha notat dos punts més pel Barça, molt bé el Miqui, el Miquel González. Doncs ara dues embranzides consecutives, la primera de Pol Penya contra el món, ha sigut una cistella, bueno, sorprenent per qui no el conegui, no? Qui no el conegui el Pol pot sorprendre, però en fa moltes d'aquestes perquè no té cap mena de por, va amb tot i l'alçada no és cap problema per ell. I després aquesta de Miquel González, també deliciosa, amb el revers i anotant aquests dos punts que donen un altre mínim avantatge al Barça, però com si no hi sigués, perquè ha sigut constant, no? Els intercanvis de cops d'un i altre equip, la penya es col·locava dos per davant, després el Barça 3, la penya 4, jo diria que la màxima no deu haver passat de 4 punts. Sí, de 4 a 5 punts, han estat tota l'estona molt igualats els dos equips. Sí que és veritat que la penya ara està buscant una mica més, buscar la situació aquesta de poste mig, una mica similar a la que juga de vegades el Marit amb el Gavi Dec, per generar des d'allà el poste mig. I ho ha trobat amb la primera situació, amb les dues següents s'ha tancat bé el Barça, els ha costat més trobar, però sí que és un base jugant a prop de cistella perquè han trobat un tir alliberat pel Terens, que no ha notat, i ha trobat dues situacions de bons tirs, que al final no han entrat, però que no eren males situacions d'atac de la penya. Veurem si respon altre cop l'equip de Marc Calderón. Elillac, pressionat precisament per Penya, s'ajuda d'Ian amb Terens, Terens amb Ian. La continuació, bona, l'ajuda també defensiva, s'aixeca de totes maneres i en Plateo, el llançament curt, vol córrer Gibson, Toixan ha arribat bé, Elillà, com a mínim per frenar el contraatac, s'haurà de guanyar en estàtic, Pol Penya, amb els canvis de mà, encara Penya, mà dreta, segueix Penya, deixa per Gibson, la finta, boníssima, la cantonada, el Joan tampoc se segueix de 3, ara sí a la segona, triple de Joan Homo, Aruna i més 6 per Joventut. Màxima diferència del partit, precisament, que parlàvem ara. Sí, un step back molt bé, han sigut la pilota bé, han trobat el jugador alliberat i no molt bon Karim. Bàsquet del Joan. No anota Karim la resposta. Moment blaugrana, moment clau del partit, a 4-15. Pot seguir ampliant la distància. L'equip d'Álvaro Salinas ha de treure caràcter guanyador ara Joventut, perquè comença a agafar un avantatge perillós al Barça, que a més manté la possessió. Miquel González amb Penya. Penya, la finta, boníssima acció individual, el llançament no notat, tot així l'ofensiu de Martín, segona opció, s'aixeca mà dreta, tampoc, la pilota segueix viva, ara sí, la captura i en Plateu, pot córrer Joventut, és Karim, la falta en defensa. La falta en defensa sobre Karim en la transició.
És la primera del Barça en aquest darrer quart. Sí, la veritat és que és el que dèiem abans, el Barça es fica ara el triple en un moment adequat, perquè amb 2 de 14 amb triples i fiquen el triple ara per col·locar un avantatge de 6 sí, sí. punts. La penya haurà de seguir treballant per intentar aixugar aquest avantatge, té 3 minuts 55 segons. Terence, amb Melilla de 3, el ferro, el rebot, el tancava, literal, bloqueja i després agafa el, doncs ha bloquejat i després l'ha agafat Martín Pelea, Gibson, boníssima l'acció, la deixava contra el taulell, no ha acabat de concretar la finalització, pot córrer joventut, és Karim. Karim ha perdut el vot, s'ajuda de Elillà, poden jugar el 2 contra 2, encara Elillà, torna a amenaçar Karim, triple de Karim López, torna a aparèixer el mexicà amb la capa de superheroi, torna a apropar el seu equip, a només 3 punts de diferència, Gibson amb Peláez, Joan, que ha notat l'anterior, ara no s'ha atrevit, precisament des d'aquí anotava el triple anterior, Pol Penya juga el bloc sobre Martín, ara s'emporta el tap Penya, però diu l'àrbitre que havia caigut ja fora Ian Platiu abans de golpejar la pilota contra el seu rival per provocar precisament la possessió del seu equip. Ja tens mort sobre el parquet. El partit està preciós, Miqui. Està preciós, preciós, preciós. Ara el Pol, sabent que porta 4 faltes a l'Ian, l'ha anat a buscar amb tot. Aviam si provocava la cinquena. Molt bé l'Ian Nadal amb els braços. I ha provocat, ha fiat fora pel Barça, però està el partit preciós, molt intel·ligent el Pol buscant aquesta situació, però molt bé Lian també en defensa. I no sé si aquestes faltes, a 3 minuts pel final, 3-1, pot marcar, si després has de jugar amb el bonus, retallar, encara està lluny tots dos equips del bonus, bueno, sobretot el Barça. Clar, et permet pujar la intensitat en defensa els últims minuts i anar amb tot perquè no tens problemes de faltes de tir lliures i ara aquests 3 minuts pots apretar més la línia de passe, pots apretar més pilota sense el risc o el perill de que et tirin lliures. Sí que hi ha alguns jugadors amenaçats individualment de falta, recordeu ja el propi Ian que comentàvem ara amb 4, però força jugadors per tots dos cantons amb 3 que també hauran d'anar amb un cuidador extra. Ja van a reclamar la presència dels protagonistes als àrbitres, a una i altra banqueta, i a falta de 3 minuts tenim el partit igualadíssim, com ens agrada, apretat i amb tot per decidir. La possessió serà pel Barça amb 6 al rellotge, hauran de buscar una jugada ràpida que entenem que haurà preparat ara Álvaro Salinas en aquest temps mort. Sí, la veritat que el partit està, com dèiem al principi, com ens agradava, sí. Que totes que som imparcials i estem veient el partit sense voler que guanyi un equip o l'altre, és bestial. Suposo que, com deies tu bé abans, el que és d'un equip o de l'altre ho pensarà... Sí, pateix més. Aquest pateix més. Martín, amb Joan, 3, 2, a aixecar-se Joan, llença com pot, aquí no hi ha res. Bona defensa del Joventut, no ha sortit la pissarra de Salinas, recupera l'equip verd i negre, que tornarà a tenir possessió per empatar el partit. A falta de 3 clavats, ara sí, per arribar al final d'aquesta finalíssima. Cadet masculí preferent, tots dos equips els tindrem als campionats d'Espanya, juntament amb el Cornellà, que ha superat a l'Hospitalet el partit de tercer i quart lloc. La porta enrere i la cistella de Terence ha estat més llest que tothom ara i s'ha escabullit entre la defensa blaugrana per apretar el partit encara més, a només un punt de diferència. Martín amb Gibson... Apreta també l'afició verdinegra ara des de la grada. Lluc Pluvinet atacant a Terence. Encara Lluc, apareix l'ajuda de Lian. Connecta amb Martín, s'aixeca i anota. Ho ha fet molt bé, assistència, crèdit per la passada de Lluc Pluvinet. Els punts de Martín Peláez contra el taulell. Bona passada del Lluc, molt tensa, el jugador alliberat. Molt bé, molt bé. I molt bé abans també a Lian pel Terence per trobar la situació d'atac. Karim sobre bot, deixa anar per Terence, té davant el propi Lluc, ataca l'1 contra 1, Terence, forçadíssima la jugada, el toc de mans, de dits, d'ahir en Plateu no és bo, l'avantatge de 3 punts pel Barça, 65-68, entrem els darrers 2 minuts, va passant el temps rapidíssim ara, Lluc, Pluvinet, mà dreta, torna a anotar contra el taulell, preciosa la jugada, decisiu, Lluc Pluvinet, amb l'assistència anterior, també amb la cistella pròpia ara, col·loca aquest +5 pel Barça, ho atura Marc Calderón.
Molta classe el Lluc, molta pausa per llegir les situacions d'ajudes amb la finta de passada. I 5 punts de diferència pel Barça, falta d'un 43. El partit ha estat tot per decidir, però molt bé les dues últimes situacions. Primer amb la passada pel Martín Peláez i ara amb la cistella en Lluc Pluminet. La cistella anterior de Terence, també amb la porta enrere. I després l'1 contra 1 que no ha acabat de decidir del tot bé, tenia alguna passada, no? I ha forçat massa la situació. Ha optat amb la finta de sortida si tirar o no, si tirar o no. Al final ha atacat a l'1x1 i ha hagut de fer un rectificat que no ha entrat. Segons abans, l'Àlvaro Salinas els hi recordava els seus que poden fer falta, que poden apretar, clar, que és el que comentàvem el que parlàvem abans. Parlàvem amb l'anterior, sí. Sí, sí, ho ha d'aprofitar el Barça, segueix amb aquesta única falta personal al darrer quart, la penya 3, cap dels dos equips amb problemes en aquest sentit de moment, a 1.43 pel final. També important la gestió dels temps morts, la penya ja ha gastat dos en aquest darrer quart, en aquesta segona part. El Barça només un, per tant encara en té dos de disponibles, sobretot per si arribem a aquests finals ajustats i últimes jugades on un temps mort o no pot ser decisiu. La possessió ara per Joventut, per la penya. Ha d'anotar la penya si es vol ficar al partit i tenir possibilitats d'entrar dintre, de fet ho està, però d'apropar-se al marcador. Veurem ara el que ha dibuixat Marc Calderón, si la seva pissarra és efectiva o no. És Eric del Castillo qui servirà de banda. I la típica, de lligar-se la sabata, per si veure ja la col·locació de... No? Els jugadors en atac, per veure com estan situats. Clar. Em cordo ara la bamba i aquí Salinas pot acabar de donar unes últimes indicacions. Ara sí, va encarregar-se de Karim i veurem la pissarra de Calderón. Rep Niebla, s'aixeca Niebla al pal baix, no és bo, el rebot ofensiu de Liam, la falta és a baix. La falta és a baix, no val la cistella, per tant haurà de servir, entenc que de fons, Joventut. Falta de l'Alan. Hem buscat el pin down per sortir el jugador i el jugador que posava el bloc rebre el poste pel Niebla, ho ha treballat bé, ha trobat una falta, però clar, el que dèiem abans, amb una falta al Barça, la segona no hi ha tirs lliures. Veurem si repeteix, ara qui rep és Karim, pot atacar l'1 contra 1 al Joan, encara Karim, apareix per aquí l'Eric del Castillo, amb Karim, amenaçava el triple, l'step back, encara Karim, es fica en un embolic, roba la pilota, Lluc Pluvinet, pot córrer, és Pol Penya, rapidíssim, mà esquerra, no anota, perquè ha rebut la falta personal d'Eric del Castillo, ha dubtat massa Karim en aquest 1 contra 1, ha aprofitat el Barça per pispar-li la pilota i el contraatac ha generat aquesta falta, aquest viatge a la línia de tirs lliures, Pol Penya. S'ha anat amb el bot cap a la seva esquerra, allà hi havia en Lluc molt a prop a l'ajuda. Complicat, aquí estava dubtant si buscar el tir, si jugar l'1 contra 1 i al final ha jugat amb poc espai l'1 contra 1 i amb una ajuda molt a prop. La recuperació del Lluc també en defensa. Aprofita els dos tirs lliures Pol Penya, que ho celebra amb la seva banqueta, segueix ampliant la distància al Barça, és un més set i a prop del minut darrere partit juga del Castillo amb Karim, s'aixeca de 3 el ferro, rebot pel propi Pol Penya, vol córrer el Barça? No, ara de parar, clar, no té cap pressa. L'equip blaugrana, que jugarà 24, demana calma, penya amb Lluc. La penya tampoc pressiona, és Niebla. Lluc ha quedat ja amb el mismatch davant d'Ian, s'aixeca amb el triple, no és bo, el rebot la fa la penya, si vol tenir opcions, ho fa, pot córrer el Joventut. La falta clara de Pol Penya i clar, ara demanen antiesportiva, ho parlaran els dos àrbitres per tallar aquest contraatac. Pot valdre molt aquesta antiesportiva o no? Sí, és falta antiesportiva de Pol Penya. Per tant, dos tirs lliures d'Eric del Castillo, que els ha de fer sí o sí, i després possessió de la penya per entrar a partit. Sí, sí. Queden 41 segons, sí o sí ha de ficar els lliures l'Eric i intentar anotar la següent possessió. Que difícil que és pitar per això, eh? Sí, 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 sí. Que aquesta ho ha intentat dissimular més, tots sabíem que volia tallar el contraatac, però ho ha fet bé Pol Penya intentant col·locar-se
de manera frontal. Tot i així, no ha arribat a temps. Anota el primer, de moment fa la feina del Castillo. Veurem el segon. El Barça que ho té a tocar. 41 segons. Per això el bàsquet és tot un món. 2-2 per Eric del Castillo. Esgota el darrer temps mort, que a mi em sorprèn, Miqui, Marc Calderón. Sí, la veritat és que, clar, et quedes sense temps mort. Suposo que ha vist que el demanava ara i les indicacions que volgués donar era pel partit, o sigui que el partit se li va ara, i el dubte de dir si em fan un altre bàsquet, encara que tingui un altre temps mort, poder no puc ni fer servir perquè no em serveix res. Sí. Suposo que ha arriscat a donar el temps mort per donar les indicacions d'aquesta jugada i la posterior i les que quedin. Clar, prepares la defensa, no, també? Has de preparar les situacions de joc, ja, o sigui, la que fas ara amb l'atac i la que fas després amb defensa, sí, donar indicacions a l'equip perquè no tens temps morts per demanar. I llavors has de donar molta més informació que la que donaries amb un temps mort habitual. Si anota Joventut, es col·loca una possessió. Amb més de 40 segons, ara podria defensar aquesta última situació, si anotés, i tenir després l'última pilota, veurem si per forçar la pròrroga o fins i tot per guanyar el partit. D'altra banda, el Barça, qualsevol cistella pràcticament serà un game over ja favorable. Sí, jo crec que ara, en aquest cas, el Marc Calderón, si anoten, els dirà poder que facin falta amb algun dels jugadors del Barça que consideri que no pot anotar els lliures, i és la situació, és la carta que té la penya per intentar entrar dintre del partit totalment. Doncs veurem què és el que ha preparat amb aquest temps mort Marc Calderón. De moment repeteixen protagonistes, estan Niebla i Karim a prop de la pilota. Terence al servei. Tornen a fer el bloc, el pindam i juguen a sota. Sí, ara al revés. La pilota per Karim, s'aixeca. 2-1 de Karim López. Aquí està la pissarra buscant el pal baix. El mexicà que anota sobre bot, absorbeix la falta i torna a posar aquesta final potes en l'aire. Veurem si suma també la jugada de 3 punts. 69-72. 39 segons. Li ha sortit bé la pissarra. Ha sortit perfecte. Li ha sortit perfecte. I ara a l'altra banda, el temps mort d'Álvaro Salinas. A 2 punts de diferència a la penya. A 2 punts de diferència de la penya amb aquest 70-72, i pot defensar-la, no cal ni que faci falta amb 39 segons. Sí, en aquest cas pots defensar, intentar tenir l'últim atac, però no és necessari regalar-li l'opció dels dos tirs lliures, i en aquest cas pots defensar a tope. Ara veurem d'on decideix treure l'Álvaro Salinas, si decideix treure des de camp defensiu o camp ofensiu, perquè els dos últims minuts tens l'opció, després de temps mort, de triar. Si treus en defensa, treus en atac. Que complicat és per nanos tan joves gestionar. El Barça ho ha tingut amb més 7, la màxima diferència del partit, just a falta d'un minut i escaig de partit, i ara veus que es tornen a apropar, que els tornes a tenir aquí i no acaben de matar mai el partit. És molt difícil mentalment, no, de coco, mantenir-te sempre tens, no? És complicat perquè amb aquesta sensació que estàs a pista és mig ho tenim, clar, gairebé podem ser campions de Catalunya, i de sobte et trobes en dues situacions que et fan bàsquet i et fan un 2-1, i ara mentalment has de dir, hem de jugar i hem de notar, perquè si no ells estan a 2 punts. Sí, sí, sí. Veurem ara Salinas, que surt amb Miquel González, amb Alan, amb Lluc, amb Pol i el Joan, per part de la penya, Ian, Diego Niebla, Karim, Terence i Eric del Castillo. El servei, Miquel González. Doncs ara la pissarra cap a l'altra banda, no? Sí, aviam si també llueix de la mateixa forma. Rep Lluc Plubinet. Jugarà el 2x2 amb el bloqueig d'Alan. Encara Lluc, apareix Terence. Lluc. No anota Lluc. El rebot per la penya, que tindrà possessió per empatar el partit. 30 segons. Encara li restarà una més al Barça en cas de que anotés el Joventut. Terence buscant a Karim, al pal baix, té davant a Joan, Karim López, veurem a l'1 contra 1, Karim, pilota a terra, encara Karim, anota Karim López, que acaba de ser l'heroi de la penya, 5 punts consecutius del mexicà per empatar el partit, tot i així, 13 segons i possessió pel Barça.
bestial al final de partit. Bestial com han jugat les dues situacions del pin-down del bloqueig per donar el pas al bloquejador que es queda sota i les dues han trobat 5 punts seguits del Karim, que la veritat és que ho ha fet molt bé aquesta última, aguantant molt bé fins al final i deixant anar la pilota amb aquesta envergadura que té, amb aquest talent i aquesta classe que té, que fica la penya a 72-72 a falta de 13 segons. Sí, i just la jugada que vam veure al Barça li ha donat el lluc, no ha acabat de notar, tot i que era una bona opció, ha aconseguit un bon 1 contra 1, ara a falta de 13 segons, li tornes a donar el lluc? Jo li tornaria a donar, perquè la situació ha sigut bona, han buscat el bloqueig directe, aviam si Alien, que està en 4 faltes, com sortia a defensar aquest bloc directe, l'ha atacat molt bé amb verticalitat a cistella, en comptes de deixar-la amb la mà esquerra, l'ha deixat amb la dreta, se l'ha quedat sota de la cistella, però era una bona opció, i era un bàsquet que gairebé donava partit. Suposo que buscarà una situació similar, no sé si canviarà el jugador o li tornarà a donar la responsabilitat al Lluc. Doncs, ha estat molt bé. El Barça amb l'opció de guanyar el partit, si no, anirem a la pròrroga. Empat a 72, ho ha aixecat la penya, quan més complicat ho tenia, ha aparegut Karim López per empatar el partit i a falta de 13 segons haurà de ser el Barça qui decideixi. Mateixos protagonistes, a un i altre equip. Tornarà al servei Miquel González. El dubte ara és, esgotem fins al final i que no tingui cap opció la penya, o juguem un tir abans i que si no entra tingui opció d'atacar? Veurem. Miquel González tornarà a rebre el lluc. Mateixa situació. Exactament igual, el bloqueig d'Alan. Altre cop Lluc, ara s'ha quedat amb el mismatch. Lluc amb la finta, la falta personal, no, passes. Passes de Lluc Plovinet, bona la defensa d'ahir en Plateu i que restaran 5 segons. 5 segons a Joventut, que no té temps morts, recordem, no té temps morts. Per tant, haurà de sacar de camp propi. De fet, cap dels dos entrenadors ja li queden minuts. Veurem què és capaç d'inventar amb aquests 5 segons. A prop Karim. Karim López que rep. 4, 3, 2. Karim, la falta en atac. La falta en atac d'ahir en Plateu serà la cinquena. La cinquena. Veurem si és decisiva per aquesta final de partit, però segur que ho serà en cas de que hi hagi pròrroga. Queda eliminat i en Plateu. Recordem, el partit empatat a 72. 2 segons. Aprofita Salines aquest enrenou per dibuixar una jugada ràpida. I com és el bàsquet, eh? Ho ha tingut el Barça, ho ha tingut la penya i ara ho torna a tenir el Barça encara. Tot això en 13 segons ha passat. És el més bonic d'aquest esport, per això ens agrada tant, perquè hi ha alternatives, pot passar de tot. Un equip que va guanyant pot perdre el partit i un equip que va perdent pot recuperar i remuntar-ho. I la veritat és que ara, cara o creu, pel final del partit, però la veritat és que està sent una final bestial i molt bonica de veure. Doncs ha de servir des del mig del camp el Barça, que és pràcticament rebre i tirar. Són 2 segons. Veurem si pot dibuixar alguna cosa. Si no, anirem a la pròrroga. Hi ha temps per rebre i llançar. El Marc li està dient que no li enganxi l'esquena a l'Elija, perquè saben que el Pol Penya és molt ràpid i que si l'enganxa al carrer li pot agafar l'esquena a camp ofensiu. Li està dient que es vingui una mica més endarrere en defensa, perquè amb carreres, amb 2 segons pot arribar a cistella. Miquel González, Pol Penya, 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 el ferro, tenim temps extra. Pròrroga aquí a Tremp, havíem vingut a disfrutar, volíem un partit igualat, doncs té, 2 tasses. Pròrroga, mira, abans parlàvem de l'any passat, no? Parlàvem de la final de Júnior. Que va haver-hi les dues pròrrogues i sí, ja la sí. Vaig poder gaudir. Tres pròrrogues. Tres, és veritat, tres. A l'altra banda, mirant-ho per televisió, i avui doncs ens trobem que trobem la primera pròrroga. De moment una, ja veurem fins on arribem. El partit, la veritat, que ha sigut preciós, i si a mi em fas dir el que es mereixia aquest partit, es mereixia una pròrroga, perquè sí. Tots dos equips han estat molt bé. Hi ha hagut moltes alternatives, els dos equips han lluitat pel partit, els dos s'ho han treballat, i crec que es mereix una pròrroga al partit, perquè al final els dos han fet molt bona feina, no hi ha hagut cap molt superior a l'altre, no. I han estat, sí que és veritat que la penya ha estat una mica millor en cert en el triple, 7 de 23, i el Barça amb 2 de 16, i amb els tirs lliures, la penya s'ha ficat una mica més amb 11 de 19, un 58%, i un 20 de 26 al Barça amb un 77%,
els tirs de dos estan bastant equilibrats, amb 45 la penya, amb un 40 el Barça. Igualadíssim. 22 punts per Karim Iram López Mondaca. Apuntin aquest nom. 22 punts i els 5 més decisius del partit per empatar. Amb 12 està Diego Niebla, com a dos jugadors més destacats en dobles dígits per part de la penya. I a l'altra banda tenen més protagonistes. Tenen amb 12 el Joan, amb 11 el Noah, amb 10 el Martín, amb 11 el Lluc i amb 10 el Pol. Molt més repartida la notació per part de la Grana. Molt més repartida. Sí que és veritat que al final de partit del Karim ha estat bestial, ha ficat el seu equip al partit i a la pròrroga. L'ha forçat ell. La Forçatell, aquesta pròrroga que acaba de començar ara mateix, la primera possessió és pel Barça. Lluc Plovinet, en l'1 contra 1, té davant a Terence, s'aixeca Lluc, a la primera no, el toc de mans del Noah tampoc, i el rebot poderós de Karim, que abraçava la pilota per dir és meva, que marxi tothom d'aquí. Ataca Karim López, el bloqueig de Terence ha quedat emparellat amb el Lluc, torna a canviar la defensa al Barça. Karim, a l'1 contra 1 sobre el Joan, no es mou absolutament ningú a la penya, esperen que faci màgia Karim, llançava el llançament de 3, el rebot per Elijà, veurem també si és capaç d'atacar Pol Penya o torna a jugar cap enfora, aquest és Terence de 3, no, rebot blaugrana, poques idees la penya, en aquest primer atac, no a Gironella, amb Lluc Plovinet amb Pol Penya, el Mama, altre cop pel Lluc, connectava la passada interior amb l'Alan, que traurà la falta personal. I ara sí, tots dos equips al final han arribat al bonus, en l'últim moment, a l'últim sprint. Per tant, sentit lliures, entenc, per Alan Garcia. Que bé que veu el joc el Lluc Plovinet amb aquesta situació, deixant a la passada amb una confiança bestial, buscant l'avantatge al rol del seu company, sabent que salta, que l'Alan té un bon salt i també l'ha buscat, però molt bé les passades del Lluc i molt bona lectura, que està assumint la responsabilitat en aquest cas d'atac del Barça, els dos primers atacs de la pròrroga. Tirs lliures han sigut decisius durant els 40 minuts reglamentaris, doncs no es podeu imaginar la importància que agafen ara en una pròrroga. El primer per això d'Alan Garcia no ha sigut bo. Veurem el segon. Empat a 72. El segon sí, el primer puntet de la pròrroga és pel Barça. Primer avantatge mínima. Juga Elijà, defensat per Penya. Encara Elijà volia buscar el pal baix a Karim. Llest, Penya, s'anticipava. Ja se sabia la jugada de memòria. Ha sigut l'última o les dues últimes per empatar el partit. Pol Penya amb tot cap dins, el tap de Karim, ha arribat de molt lluny. Li ha col·locat una boina espectacular, la pilota encara viva del Barça, un altre tap d'Eric del Castillo, dos taps consecutius de la penya, brutals, molt amunt, i ara Castillo troba el passadís mà esquerra, nota contra el taulell, torna a col·locar-se la penya, perdona, els dos primers punts del temps extra fins al 74-73. Bestial l'activitat física de la penya amb aquests dos taps a la pròrroga, que demostra que físicament hi són. Lluc contra Terence, perd la pilota Lluc Plovinet ara. Bona defensa de Terence Kekenbosch, que està tenint una feinada també per defensar Lluc. En defensa el Lluc sap que el pot atacar, però el Terence està espavilant molt bé a defensa d'un contra un, perquè sap que pot tenir algun avantatge el Lluc i està sent molt ràpid buscant-li el sobrebot i posant el cos a davant. Molt bé ara. Torna a atacar Joventut, que ha revifat amb aquestes dues accions defensives i l'assistent anterior d'Eric del Castillo. És precisament qui té ara la pilota, se'n va per la seva mà dreta, s'aixeca, 4 punts consecutius, crida, celebra Eric del Castillo apareixent en aquest temps extra. Importantíssim el dorsal número 4, verd i negre, vital ara mateix pel seu equip, Pol Penya, la falta personal d'Elijà sobre el base blaugrana. Doncs ha aparegut l'Eric amb dos cistelles, amb el tap, i és un jugador important per la penya, i ha aparegut a la pròrroga, que ara el canvien i entra en Diego Niebla per ell. I donarà alguna indicació a banqueta o té algun problema físic, segurament. Llançaments de tir lliure per penya, moment el Barça només ha anotat precisament des de la línia, tot i que no els està aprofitant, és el segon error. El tir lliure ja en aquesta pròrroga per l'equip blaugrana. Falla els dos, Penya, el rebot de Karim,
que aquesta estadística no la tenim, però deu portar un sac, eh? Han capturat molts rebots, moltíssims, Karim. Moltíssims. En defensa està dominant cada vegada el rebot, l'agafa molt, molt amunt. S'aixeca de 3, el ferro, ara la pilota blaugrana, pot córrer el Barça. Lluc Plovinet no s'atreveix a atacar Terens de primeres, prefereix jugar al Mamà. De segona sí, Plovinet torna sobre les seves passes, li nega la passada i li ja penya. S'ha d'atrevir Plovinet, el contacte, diu als àrbitres que no deia res de Terens i la falta de la frustració ara mateix de Lluc Plovinet després de no poder anotar. Li regala dos tirs lliures a Karim López. És complicat, són molts minuts a pista, el rec comença a costar que arribi perquè el desgast físic és alt i el Barça ha de trobar la situació de compartir la pilota per trobar bones opcions de tir, perquè amb el contra 1 està molt bé la penya ara a la pròrroga. Karim, per seguir ampliant el seu compte particular, el primer cap dins, demostrant moltíssima sang freda i moltíssima experiència, tot i que sigui molt i molt jove, el jugador mexicà de la penya, 2 de 2, temps mort demanat per Álvaro Salinas, perquè l'avantatge del Joventut pot començar a ser decisiva, si no m'equivoco, 78-73. 78-73, 6-1 amb aquesta pròrroga favorable a la penya. El Barça li està costant trobar cistella i el temps mort ara de Barcelines suposo que donarà les eines amb el seu equip o les indicacions per tractar de trobar cistella amb el pròxim atac i ficar-se al partit a falta de 2 minuts, perquè realment ho necessita, sí, el Barça. Hem vist aquesta situació pràcticament calcada al final del temps reglamentari, però a l'inversa. A favor de la penya. A favor, a favor del Barça. Sí. Han sigut 7, diria, d'avantatge màxima, 7 a favor del Barça, a falta d'això, 2 minuts, minut i escaig, i ho hem vist com la penya ho ha aixecat, ara ha de ser el Barça qui demostri el caràcter guanyador. El caràcter, sí, guanyador. Era justament la situació quan parlàvem del temps mort, que sí, quedava 44 segons, més 5, llavors amb aquella, sí, situació, sí, pel Barça. Al final li ha anat bé la penya que s'ha ficat al partit. Ara pot ser una situació similar amb una mica més de temps, però al revés. Veurem si ho aixeca l'equip d'Álvaro Salinas. Els crits que escolteu des de la grada són de totes dues aficions que animen els seus jugadors en aquest esforç final. 2-0-4 per arribar al final de la que de moment és la primera pròrroga. Aquí ja no ens atrevim a pronosticar absolutament res. Pol Penya dirigint el tràfic de Barcelona, 78-73, domina l'equip verd i negre. Lluc Plovinet, Plovinet amb l'1 contra 1, ara sí xiulen la falta. La falta personal, veurem si de Terens o d'algú que estava en les ajudes. Posant 2 tirs lliures per Lluc Plovinet, segueix el Barça vivint a base de tirs lliures aquesta pròrroga. De moment 1-4, el Barça des de la línia en el temps extra. Ha de pujar percentatges en Lluc si volen sumar. De moment el primer, res de res. S'ha de posar en valor també el treball del Barça sense tres dels seus jugadors importants en un final de partit igualat i amb molts minuts a les cames, sense Enric, sense el Raúl Villar i sense Valde, i tot i així també estan fent un bon partit i estan competint molt bé, eh? Ha notat el segon a Lluc, que és justament també el segon punt de el Barça en aquesta pròrroga. Aquest és Niebla, Niebla, mà dreta, anota Diego Niebla, també crida, potència. La veritat que estan sent cistelles molt i molt complicades les que està anotant ara Joventut, fent gala de qualitat, de talent, que s'obre també en els jugadors verd i negres. Pol Penya, des del seu cantó esquerre, respon ara també, demostra que està a l'alçada. Clar que sí, Pol Penya, amb el 80-76, Niebla contra Taulell, ara massa precipitat, demanava disculpes, arribava l'Illà, ha intentat tallar la pilota, Penya amb la bomba, un peu, arribava Alan amb el toc de dits, Alan García, espectacular també en la segona opció, importantíssim, sense ahir en Plateu, descans ara de Martín Pelayo durant molts minuts i és Alan García qui està jugant aquests instants finals i aquí està demostrant per què. La veritat que sí, que l'Alan Nadal, la pilota estocada de dalt de cistella, ahir va estar molt bé i avui també
amb el rebot, agafa les pilotes molt amunt, físicament ha tocat aquesta pilota, i molt bé el Pol, que s'ha anat a Cistella abans per fer bàsquet, i ara veient que tenia el Karim a sota, ha deixat el Floder o la bomba perquè sabia que si anava a sota tenia risc de portar-se el tap. Ja ho he vist abans. Ja ho he vist abans, i la veritat que doncs fent gala també de recursos tècnics, no?, per finalitzar i per trobar diferents opcions, i s'ha tornat a apretar el partit. Demanàvem la reacció del Barça en aquest temps extra i ha aparegut la reacció del Barça en aquest temps extra. 80-78, està a 2 l'equip blaugrana ara del Joventut. Els temps morts també utilitzats per un i altre entrenador. Per tant, amb aquest 1 minut 16 segons s'haurà de decidir la final de Catalunya, cadet masculí preferent, que caurà de Barça a Penya, de Penya o Barça. Recordeu, el Barça defensa el títol, ha guanyat 7 dels últims 10, però clar, les altres 3 han sigut vertinegres. Són els dos equips que reinen la categoria cadet, porten 14 finals consecutives disputant-se-la entre ells. Moment per recordar sempre pels jugadors que estan disputant aquesta final, perquè després se'n recordaran durant molts anys, siguin quin sigui el resultat, de que han pogut competir la final de Catalunya, i és un record molt maco per dos equips i per tots els membres, tant de l'estat com els jugadors. Juga Joventut, Eric del Castillo amb la pilota, aquest és Karim, el mama, apareix Niebla, Niebla amb Karim, i aquí atacarà l'1 contra 1. Karim López gira amb el revers, volia doblar per Elillà, recupera la pilota del Barça, pot empatar el partit o col·locar-se per davant, penya, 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 s'emporta el tap de Karim des de darrere, l'aguantava Niebla, Karim volava, li col·locava la boina, veiem la repe, sabem que no és gens poruc, però clar, hi havia molts centímetres aquí davant de Pol Penya, que servirà de fons, el partit no s'atura. Miquel González de 3, triple de Miquel González, importantíssim, col·loca el Barça per davant, 80-81, això és un espectacle, encara té temps, temps la penya perquè passi aquí qualsevol cosa. 40 segons, Eric del Castillo, defensat pel Joan, Eric, se li escapa la pilota, recupera el Barça, vol penya la pilota a les seves mans per col·locar, calma, calma i calma. Lluc Pluviet també diu que no hi ha pressa, veurem què decideixen. Un triple pot ser decisiu, de dos encara deixaria amb mínimes esperances al Joventut. D'augment defensa, aguanta Terence, bona la recuperació de Karim, 15 segons, Terence ha d'anotar la penya, si no s'ho emporta el Barça, Karim, Karim, Karim amb tot cap dins, treu la falta personal de Miquel González, 8 segons per disputar, ai, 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 els nervis. Bestia al final de partit, la veritat és que no ha de ser gens fàcil jugar amb aquesta situació, amb aquestes pulsacions al final de partit de la pròrroga, però estan demostrant ser nens grans, perquè mentalment estan portant molt bé la pressió, i ara el triple del Miqui sortia en un moment importantíssim. I ja comença la cinquena, ara. Ha fet la cinquena per l'ànsia d'anar-hi, però de defensar i de competir el partit, que al final és el que estan fent els dos equips i tots els jugadors. Doncs amb un tir lliure empat el partit, el primer s'escapa, 80-81. Veurem el segon per forçar la segona pròrroga o per anar contracorrent. El segon sí, entra, 81-81. La pilota pel Barça, penya, 5-5, penya, el triple, alliberat, triple de Noah Gironella, que pot valdre una final, saca la penya a la desesperada, s'escapa, llançament de Terence, el Barça és campió de Catalunya de la categoria cadet masculí preferent amb aquest triplàs final de Noah Gironella, però la final ha sigut preciosa, disputadíssima fins a l'últim segon, l'ha tingut la penya, fins i tot amb aquest llançament llunyà de Terence, que no ha anat pas lluny, però el Barça és merescut campió de Catalunya. Bestial, al final l'ha tingut el Terence, s'ha sortit amb misteri, el tir lliure per empatar també. La veritat és que s'ha de felicitar els dos equips perquè ha sigut un partit preciós i han tingut un esforç els dos equips molt gran, per al final s'ha emportat la victòria al Barça, però podria haver guanyat qualsevol dels dos. Ha sigut una final a l'alçada, ha tingut alternances, ha passat absolutament de tot i al final se l'emporta el Barça, ho celebren els jugadors blaugranes aquí al mig de la pista. L'heroi ha sigut
Noah Gironella i Miquel González, que ha arribat a aquella estoneta, però també aquell triple decisiu. 81-84, ho celebren els jugadors blaugranes, els verd i negres, que també els aplaudeixen esportivament, el públic també del Barça, que felicita els seus campions. I res, seguidament ja anem amb l'entrega de premis. Primer rebrà el trofeu de sotscampió el Joventut, que ara costa molt donar valor, Miqui, a aquest subcampionat, però segur que amb el pas dels dies li donen el valor que té. Ara d'aquí uns dies tindran campionats d'Espanya, si no m'equivoco, del 14 al 20 de maig a San Fernando, i se'ls anirà una mica el regust de mar de la derrota d'avui, però s'ho han guanyat, la penya, som segons a Catalunya, han fet una temporada bestial, es mereixen estar campionats d'Espanya, i avui s'han merescut, tant com el Barça, guanyar aquest partit, per tant han d'estar contents amb el seu esforç i amb el sacrifici, perquè s'ha de felicitar els jugadors i l'estat, perquè ha estat un partit molt maco de veure per l'aficionat. Podem repassar alguns números de jugadors individuals. Amb 25, Karim López ha sigut el màxim anotador, 25 punts, 14 Diego Niebla i 11 Eric del Castillo. I per part blaugrana, el màxim anotador amb 14 ha sigut Noah Gironella, l'autor d'aquest triple guanyador, que segur també el recordarà per tota la vida. Amb 12 s'ha quedat el Joan, amb 10 el Martín, amb 12 també el Lluc i el Pol Penya, quan ara sí inicia aquesta cerimònia d'entrega de trofeus per a sotscampió, el Joventut Badalona, que rep el trofeu, ho fa el seu capità, Eric del Castillo, merescudíssim campió Joventut, tot i que tinc aquest sabor amarg, doncs com dèiem, segur que li donen molt i molt de mèrit a mans del president de la Federació Catalana, Ferran Aril, han rebut aquest trofeu de sotscampions. La penya amb aquesta fotografia dura, les cares tristes, i ara doncs és un moment complicat, però han d'estar satisfets del treball, del partidàs que han fet els jugadors verd i negres. S'ha de destacar i li donaran valor amb els dies, perquè Cornellà estan contents, han quedat tercers. Clar. I es fiquen campionat d'Espanya i ells quedant segons, a les sensacions de dies. En una pròrroga per 3 punts, és que al final podria haver caigut de qualsevol dels dos cantons. Ha passat el que dèiem abans, a l'inversa tenia l'avantatge, sí, la penya, i al final ha tornat a aixecar el partit al Barça. Amb abrangida. En Gira ho han acabat aixecant els blaugranes. Pol Penya va a recollir el trofeu de campions, les fotografies pertinents, i ara tot l'equip s'aproparà amb el seu capità per fer-se la fotografia pel record. Un Barça que, me'n recordo, aquest mateix Barça vam narrar, va ser protagonista de l'Open Day, que es va celebrar a Blanes, és a dir, el primer partit de temporada. Van guanyar Hospitalet. I justament també a l'últim partit de la temporada els campions. Acaben guanyant. Han tancat el... Ha quedat rodó. Ara amb aquesta fotografia dels campions de Catalunya, de la categoria cadet masculí preferent, 81-84. S'han imposat a la penya, ben amunt la txeca Pol Penya. Doncs farem el punt i final a aquesta retransmissió. Miqui Castillo, espero que t'ho hagis passat bé, jo m'he passat de conya. M'he passat de conya, amb ganes de repetir, la veritat. Gràcies per ajudar-me, gràcies per deixar-me compartir amb tu aquest moment i amb vosaltres, i espero poder tenir d'altres en el futur. Doncs segur que sí. Ens veiem a la propera. Ens despedim amb el Barça campió de Catalunya d'aquesta categoria, que és masculí preferent. Fins la propera. La propera.